Comencem. Se sent? Sí? Molt bé. Deixem fins a 3 minuts més per recollir preguntes per l'últim punt de l'ordre del dia. En aquest Consell de Barri, bueno, celebrem que és el primer que es fa aquí al nou espai Vilaurània. És un nou equipament que ha comptat amb un esforç notable per part de l'Ajuntament, però també del teixit social del barri. I per tant, per mi és una il·lusió i un honor poder estar aquí ara i celebrar aquesta primera convocatòria a Consell de Barri, que bueno, com veureu en els punts de l'ordre del dia d'aquest Consell, doncs el primer punt serà una mica presentació d'aquest espai, d'aquest nou equipament, de la mà del president de l'Associació d'Entitats de Vilaurània, i que us explicarà més en profunditat el que està previst que es pugui desenvolupar en aquest centre des del 2 de novembre, que van començar a mig gas les activitats aquí en aquest equipament, i que en previsió al proper mes de gener ja tota la programació d'activitats i d'altres tallers activitats que estiguin pensades des de les comissions de programació que s'anunciaran des de tots els mitjans. Recordem els punts de l'ordre del dia d'aquest Consell. El primer seria la presentació d'aquest espai, el següent seria una exposició dels nous usos de la Casa del Guarda al carrer Manacor 1, que és un petit espai municipal en què hi podran cedir a 3 entitats del barri del Putxet perquè hi puguin desenvolupar les seves activitats. El tercer punt serà una posada al dia, un recordatori de com està el projecte de reurbanització de Príncep d'Astúries. I finalment, en els mesos anteriors d'aquest Consell es va dur a terme una campanya de sensibilització de la millora de la recollida orgànica, que es va fer tota una sèrie de desplegaments de persones des de l'Ajuntament perquè anéssim parlant amb el veïnat del barri per tal d'informar dels avantatges de fer una bona selecció de la recollida orgànica, de la matèria orgànica, i resoldre tots aquells dubtes que poguessin sortir. Finalment hi haurà el cinquè punt de pregs i preguntes, que com deia deixem fins a un minut més per recollir-ne, i bé, en tot cas, sí, pot venir. En tot cas, no m'allargo més i passo la paraula a l'Esther del Ferró, a l'Esther Rodríguez, la vicepresidenta del Consell de Barri, perquè vol dir unes paraules. Bé, bona tarda. Quan vam acabar el Consell de Barri del mes de novembre, vam dir el proper el farem a Vilaurània, i a Vilaurània hi som. Gràcies. Ja està. Vale. Ara una altra cosa. Hem estat parlant les entitats del Ferró i del Putxet i us volen dir unes paraules també. Llavors l'Antoni serà aquí qui us parlarà. Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. En nom de l'Associació de Veïns del Ferró i del Putxet, del qual estem representant les juntes directives aquí presents, exigim l'immediata alliberament dels presos polítics. Crec que creiem que és un dret que tenim tots els catalans. Gràcies. Molt bé, com us he exposat al començament, el primer punt és la presentació de les activitats i descripció dels espais presents en aquest equipament. I bé, una mica no voldria allargar-me excessivament. Passo la paraula al Marc Pujol, el president de l'Associació d'Entitats de Vilaurània. Ens han demanat que fem una presentació a la Federació d'Entitats de Vilaurània, perquè una mica, com veureu al llarg de l'explicació, se'ns ha encarregat o hem aconseguit que formem part de la gestió d'aquest equipament.
d'una manera potser innovadora a nivell de Barcelona, però que crec que i creiem que pot funcionar. Llavors, una mica explicant el com ha anat, em costarà una mica lligar la presentació amb el que vull dir, perquè tenia un resum i me l'han fet des de l'Ajuntament, però bueno, ja ho explicaria d'una altra manera. Potser, Esther, passa tu les fotos, perquè... Espera, no, que te'n moguis, que tenim cadires a sobre. Tampoc sí. No sé jo quines fotos hi ha. No? Bueno, tu ho vas fent aquí. Sí. Vale, comencem per aquí, tornem al començament. No, ja està bé, ja està bé. Jo us volia posar una mica en antecedents. Suposo que tots ja sabeu la reivindicació que tenia el barri en quant a l'ús d'aquest espai per un ús ciutadà, que era una mica el llegat que tenia Comas i Solà per fer aquest ús. Abans del 2012 hi va haver-hi certa problemàtica perquè semblava que anaven a tirar el que era la casa. Al final, gràcies al suport veïnal i també a familiars i entitats que estaven atentes en aquest cas, doncs es va impedir. I un cop aconseguit això va ser el Consell de Barri del juliol del 2012, quan per primer cop es proposa per part del govern que hi havia en aquell moment que la gestió del futur equipament fos veïnal, o sigui, fos a través dels veïns. El novembre del 2012 es forma un grup de treball sobre el futur equipament del carrer Saragossa, d'aquí. En aquell moment, qui va formar part d'aquest grup de treball va ser l'Associació de Veïns i Comissió de Festes del Ferró, l'Agrupació d'Art Ferró Putxet, l'Associació d'Entre Places, l'Associació d'Amics d'un Ferró Digne, la Colla Humorística i la Colla Humorística de Sant Madí. Del grup de treball en va sorgir durant sis sessions un document en el que detallava què havia de ser aquest equipament. Entre sessió i sessió, el que va fer l'Associació i Comissió de Festes del Barri d'aquí del Ferró, al gener del 2013, va ser convocar una assemblea oberta perquè els veïns poguessin venir i dir què esperaven d'aquest equipament. Van sorgir moltes propostes i de les que m'agrada destacar el fet de que l'espai havia de tenir un bar, era una condició sine qua non, un taller de cuina i un hort urbà, a part d'altres coses, però a mi m'agrada destacar aquestes tres. Aquestes conclusions es van incloure en aquest grup de treball. Llavors, el temps passava i l'associació va passar a formar part del jurat per l'adjudicació del projecte arquitectònic. Hi havia moltes propostes i d'entre les que hi havia, el projecte aquest que s'ha executat era el que ens agradava més. Per tant, nosaltres apoyàvem aquest projecte. No érem els únics, o sigui, el nostre vot no era... el fet que nosaltres escollíssim això no volia dir que s'executés això, sinó que tothom hi estava d'acord, formava part... Qui en formava part, Esther? En Jaume. Bueno, en Jaume de l'Associació de Veïns i a part també els membres del districte i dels diferents i el Fran Rivera també, en el grup de treball va estar. Bueno, que hi havia molta gent per allà posada i nosaltres també. El juny del 2015, com sabeu, s'inicia l'obra i el juny del 2017 es va donar per acabada l'obra civil. Durant tot aquest període, des del 2012 fins al 2017, clar, nosaltres vam rebre l'encàrrec de que havíem de fer una gestió veïnal. Però què era això? Doncs durant tots aquests anys, més de 3 anys, el que vam estar és estudiant-nos què significava. Vam anar a veure la Casa Orlandà i diversos equipaments, ens vam estar informant, vam passar a formar part de l'associació d'entitats que tenen una gestió cívica aquí a Barcelona i del que ens vam adonar és de que la gent que érem en aquell moment no ho podíem assumir perquè era una feinada i que a més, com que eren pocs, havíem d'agrupar més gent per poder fer aquesta gestió. I aquestes dues idees principals s'han traduït en que el concurs públic de gestió d'aquest equipament ha inclòs una part en la qual nosaltres tenim un paper important en una cogestió amb l'empresa privada guanyadora, que ja us explicaré com es tradueix, i també en el fet de que hem format una associació d'entitats de Vila Urània.
Al meu cas, jo també formo part de l'associació de veïns del barri del Ferró, però us haig de dir que ara mateix no només en forma part aquesta associació, sinó que som 10 més. Us les llegeixo perquè no me'n deixi cap, a part de l'Associació i Comissió de Festes del Barri del Ferró, hi ha la Colla Humorística, Amics d'un Ferró Digne, Associació de Comerciants i Artesans del Barri del Ferró, Germinal, Àster, Associació Astronòmica de Barcelona, Astro Barcelona, Escola LIS, Associació Catalana de Comunicació Científica i la Fundació Ciència en Societat. Quina feina tenim totes aquestes entitats? Com us deia, fer una cogestió de l'equipament. L'empresa guanyadora ha sigut Trànsit, que era la mateixa que hi havia a Casa Sagnier, i us haig de dir que tenim bona relació i que ens entenem molt bé. Per tant, el que esperem és que puguem fer una bona feina. La manera de funcionar que de moment ens han plantejat o tenim en el plec és treballar a través de comissions. L'empresa el dia a dia gestionarà aquest equipament i nosaltres periòdicament ens reunirem per tractar els certs temes. Certs temes què vol dir? Tenim tres comissions establertes. La comissió científica, que ara us explicaré per què hi ha aquesta comissió, la comissió de programació, que treballa tota l'agenda que hi haurà en l'equipament, i la comissió de gestió, que és pròpiament parlar de números, de si ens agrada cap on estem caminant, una mica l'engranatge intern de l'equipament. Us deia el tema de la comissió científica que us explicaria, perquè el llegat de Comas i Solà era molt clar. Deia que s'havia de fer una divulgació científica en els seus terrenys o el que es construís aquí. Per tant, aquest és un dels pilars principals que hi ha en aquest equipament. A part, també hi ha el centre cívic, el casal infantil i l'espai familiar. Però la difusió i aprenentatge de la ciència és molt important i, de fet, l'associació d'entitats ja incorpora bastantes entitats que tenen aquesta missió, que és la de divulgar i donar aprenentatge de la ciència. Ho dic perquè aquest fet per les reunions que hem anat tinguent amb els científics és un fet singular. Es troben que no hi ha cap equipament a nivell de Barcelona que tingui aquest pilar de difusió científica, i això ens està fent que és un pol d'atracció de cara a futures activitats que hi haurà aquí. Per tant, a part de tot el que hi pugui haver-hi, el tema científic serà molt important i ho anireu veient en quant a activitats que es aniran desenvolupant en aquest equipament. Tot just comencem, entomem el repte amb moltes ganes i estem oberts, de fet molt oberts, a que noves entitats s'incorporin amb nosaltres. De fet, del que es tracta és això: com més entitats hi hagin a dintre de l'associació, més plurals serem. I llavors, l'únic que us voldria dir és que si teniu ganes de formar-ne part, podeu adreçar-vos a un correu, o si no, directament també l'associació de veïns està cada dimecres aquí de 6:30 a 8, o vinguent aquí, o a recepció també. O sigui, ens podeu trobar fàcilment. I llavors jo crec que una idea bastant important que hem de tenir és que això podem modificar-ho. O sigui, tenim a les nostres mans la possibilitat de jugar amb aquest equipament i de coses que no ens agraden canviar-les. I ho podem fer nosaltres directament perquè tenim una cogestió amb l'òrgan gestor d'aquest equipament. Per tant, és directe, la línia és directa. I jo crec que això és molt important. I res, esperem que tot vagi molt bé. No sé si vols afegir alguna cosa més o... Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc, per l'explicació. Crec que ha estat força entenedora. Espero que ho hàgiu pogut seguir en paral·lel amb l'explicació del PowerPoint. Espero que també s'hagi pogut llegir des d'allà al fons.
I si hi ha alguna pregunta... No es podia llegir des d'allà al fons? Es poden fer preguntes o no? Sí, sí. Si teniu, en tot cas, si teniu preguntes sobre aquest punt, obrim un torn de 5-6 preguntes. No? Bé, en tot cas, quan s'acabi el Consell de Barri us trobareu al Marc i si teniu alguna pregunta per fer-li o a nosaltres mateixos, no. Doncs... No em trobareu, no em trobareu. No, però vull dir, ho podeu preguntar a qualsevol a l'Ester mateix o qui sigui. No, però que si teniu qualsevol dubte que us ho resoldrem i si no, doncs, ja ho mirarem. Vale. Per exemple, el Consell Ferró, jo ja no sé on estic. Tenir la cantonadeta de Via Augusta Sant Eusebi. Jo no sóc Sant Gervasi Sarrià. Sí. Ui, això li han d'explicar per allà. La unitat... Llavors aquest espai tindrem més acollida els de Sant Gervasi i el Ferró per dir que no deu tindre... Això li dic jo. Ah, una va dir també, eh? Aviam, perdona? Sí. No. No. No, a veure, la unitat administrativa, és a dir, la ciutat es divideix en 10 districtes, estem al districte de Sarrià-Sant Gervasi i aquest districte es divideix en 6 barris. I ara estem en el del Putxet Ferró. I el Putxet Ferró es diu així perquè hi ha la part nord, que és el Putxet, i la part sud, on ens trobem ara, el Ferró. Sí. En quant a l'ús de l'equipament no va de barris, o sigui, algú de Gràcia també pot venir aquí i algú que estigui a l'altra banda de Via Augusta que no és també pot venir. Vull dir que no, i de fet les entitats que formen part de la federació no són únicament del Ferró, vull dir que n'hi ha de tot arreu. Bueno, jo pensava que si és una societat o alguna cosa que tens més força per venir. Bueno, la força és la proximitat que entens. Jo era d'un casal de Gràcia i el tenien únic en reserva perquè vivia a Sant Gervasi. Clar, no, aquí la idea no és aquesta, no. Perquè si també... No demanem ni passaport ni carnet d'identitat. No seleccionar guapos o lletjos o d'aquí d'allà. Aquest equipament és un equipament que té... Són 3.000 metres quadrats. És molt gran i s'hi han de fer moltes coses. I la feina que tenim ara és justament que vingui gent, o sigui, l'objectiu final és que això s'utilitzi. Les classes no són de 3.000 metres. No. Són com són. Clar. Vingut de la Barceloneta i ocupi aquest lloc, ho pregunto. No. Si arribéssim en aquest punt, ho hauríem d'afrontar, però de moment no és la tessitura i veurem on arribem. Vull dir que... Vull, que no hi és. Molt bé. Ja... Funcionarà com una societat de persones grans o persones joves? El funcionament que té és l'empresa gestionarà el dia a dia i la federació d'entitats col·laborarà. Sí. Què passa? Que t'ha sortit federació. Ah, perquè som una associació, no una federació. Bueno, més o menys és el mateix. No, el tema és, l'empresa gestionarà el dia a dia i la federació / associació el que farà serà influir en aquest dia a dia. D'acord? Llavors, la manera com treballem és així. Si hi ha una federació d'entitats de gent gran que vol formar-ne part i vol estar al corrent i vol ser un motor d'aquest equipament, doncs s'afegeix a la federació i és el mecanisme que tenim. Això, aquesta és pregunta de nota. Bona tarda. Aquest equipament és un equipament, com molt bé explicat, amb una gestió per part de les entitats, amb una empresa gestora que és la que ha guanyat, i és un equipament que inclourà activitats de centre cívic, un casal infantil i altres activitats que puguin sorgir. El funcionament, que és el que estava intentant explicar el Marc, així com tenim models d'equipaments, que hi ha una empresa i fa una programació,
En aquest cas, hem pensat escoltar a tots els veïns i veïnes, tant si són del barri del Puiget Ferró, com si són de Galvany, com si són d'altres barris, que puguin tenir interès en projectes concrets, sobretot amb l'especialització del projecte científic i amb un altre projecte que estàvem desenvolupant a Sagnier, però Sagnier, tots sabeu, els que hi heu anat a fer alguna activitat, que és un equipament que havíem de conviure amb els joves i cada vegada teníem menys espai per fer activitats. Hi ha un projecte que ha donat una gran empenta a l'equipament, que és el del tèxtil, i aquest projecte també serà un projecte singular en aquest equipament. Llavors, hi haurà tres comissions inicialment per gestionar. N'hi haurà una que és la de programació, una que és la científica i l'altra és la gestora. En aquest cas, l'associació d'entitats estaran a les tres comissions representats i seran un dels canals d'entrada per fer la programació. La programació en els equipaments la solem fer trimestral. En aquests moments ja estem treballant la programació que començarem a fer al gener. A finals de desembre sortirà publicada i les persones que estiguin interessades es podran inscriure. També ara hem de copsar quin és l'interès més proper dels veïns. Nosaltres ara estem fent una programació de tot el que hem anat rebent, del coneixement que tenim de la gent del barri, de tot el que ells saben que demanen els veïns, però és possible que potser hi ha alguna cosa que diguin, doncs això ens interessaria poder fer un taller, un grup, és un equipament, qui no l'hagi pogut veure, doncs els convidem a que comencin a venir, ofereix uns espais amb moltes possibilitats, un per poder fer tallers de cuina, temes d'horticultura, qualsevol activitat que potser nosaltres ara no hi hem pensat, i estem oberts a rebre qualsevol informació. Un dels canals és a través de l'associació d'entitats o aquí cada dia tenim a la directora de l'equipament, l'Irene Oliva, que està aquí acompanyant-nos també a la sala, i hi haurà l'equip de recepció que recolliran totes les demandes. Si hi ha algun dubte després de l'explicació? El tema de gent gran. Cada cop més, a la societat que estem vivint, ens estem com barrejant, no volem excloure i fer una part de l'edifici per la gent gran, una part per la gent jove. Només hem fet una especialització del casal infantil perquè vostès entendran que per als nens petits cal un material, unes cadires, unes taules adequades a la seva edat i és l'única part de l'edifici que està diferenciada. La resta de l'equipament està pensat en que sigui polivalent i que un taller, poso un exemple, de cuina, pugui venir una persona gran, una persona jove, una persona adulta. No farem un taller només per gent gran de cuina. Sí, el taller de cuina el pot fer tothom. Si per les circumstàncies que siguin surt un grup de gent gran que sí que vol fer una activitat concreta, doncs els gestors programaran una activitat per gent gran. Però no hi ha un casal de gent gran, un casal de joves, sinó hi ha activitat programada per totes les franges d'edat i el que volem és que la gent també, els joves aprenguin dels grans, els grans expliquin als joves i que sigui intergeneracional. Molt bé. Doncs si no hi ha més preguntes, passem al segon punt de l'ordre del dia. Donem la benvinguda al regidor que per, bueno, que per qüestions d'agenda evidents d'aquests últims dies s'ha incorporat, com heu vist, una mica més tard. Per tant, gràcies i benvingut. I bé, el següent punt de l'ordre del dia és els nous usos de la Casa del Guarda del carrer Manacoru. Bé, una de les inquietuds des del govern del districte és donar ús o donar sortida amb usos a espais municipals que estan buits i en aquest context hem anat donant sortida, per exemple, a la segona planta de la seu del districte, que estava en desús. Vam traslladar-hi el punt d'informació i atenció de les dones perquè poguessin tenir una manera de treballar més eficaç amb despatxos per la gent que hi treballava, perquè havien de fer fins llavors la seva feina a la Casa Sagnier i a vegades havien d'estar compartint masses usos en el centre cívic de Casa Sagnier. Per tant, ara estan a la seu del districte amb unes condicions de privacitat més adequades per la feina que desenvolupen. Aquest és un cas. Però també la Casa de l'Alguarda del carrer Manacor és un petit espai que està, com he dit, al carrer Manacor, que fa sovint de col·legi electoral,
però que amb la resta del temps, excepte per activitats puntuals que s'han anat cedint a alguna entitat que ens ha anat demanant doncs, poder disposar d'un espai, doncs, a part d'aquests usos puntuals no tenia més activitat que aquesta. Fruit d'aquesta inquietud i necessitat des del districte de poder dinamitzar les entitats del territori i també que els espais municipals doncs tinguin realment un ús, doncs ens vam posar en contacte, bueno, vam estar treballant amb tres entitats del districte, l'Associació de Veïns del Putxet, la Casa del Silenci i l'Agrupament Escolta Santes, per tal que es posessin d'acord i procedir a establir una mena de conveni de cessió per tal que entre ells doncs, vagin poder compartir aquest espai per les seves activitats. Es tracta d'un conveni, com he dit, de tres entitats que funcionen amb una comissió de seguiment que es reuneix mensualment per tal de debatre com es desenvolupa doncs, aquest conveni que s'ha establert i bueno, doncs, planificar, organitzar, consensuar el programa d'activitats, tractar les incidències que es generin a l'entorn, en l'entorn de l'ús de l'espai cedit, fer propostes de millora organitzatives, d'infraestructures, convocar sessions extraordinàries de la comissió de seguiment de l'espai cedit, va una mica per promoure les activitats d'aquestes entitats i alhora doncs, que aquest espai no estigui en desús. Sí. La per què aquestes tres entitats? Doncs perquè històricament ens han anat manifestant les seves necessitats d'espai, l'Associació de Veïns doncs, per fer les seves activitats de festa major, de reunions vàries, la Casa del Silenci és una entitat que, com ells explicaran ara, no em vull allargar massa, doncs, una entitat que promou... Sí, ho explicaran ells, i l'agrupament Escolta Santes, bé, no m'allargo més i passo la paraula al equip, al Josep Escolano, que expliqui una mica tota la història. Jo et deixo la cadira. No. Sí. Bona tarda. Jo penso no, posa't aquí el micròfon, sisplau. Bé, gràcies. Penso que el primer que hem de dir, crec que les tres... entitats, però sobretot la nostra, és donar gràcies que finalment a les persones que han fet possible que puguem, diguem-ne, els veïns i veïnes utilitzar aquest espai, perquè en última instància el que ens dolia als veïns és tenir un espai sense tenir l'aprofitament veïnal. Sembla que l'acord que hem arribat, doncs, en principi pot funcionar. La meva funció és, jo soc vicepresident de l'Associació Casa del Silenci, portem 4 anys més o menys doncs, demanant la possibilitat d'utilitzar aquest espai i finalment ha estat possible. Molt breument, la Casa del Silenci és una associació que el que té la mirada posada és en intentar reflexionar i difondre la idea de que el silenci és necessari. I quan parlem del silenci no volem només dir l'absència de vibracions, sinó l'absència de soroll. L'absència de soroll tant extern com de soroll intern. I per tant el que nosaltres vinculem molt és aquesta idea de poder-nos concentrar en allò que estem fent, de saber reflexionar sobre allò que hem de fer i en última instància el silenci és un bon conducte. Com ho fem això? Doncs el silenci és present en moltes activitats i no, nosaltres no tenim cap ni una d'exclusivitat. I el que fem a la Casa del Silenci és recollir aquelles organitzacions, aquelles persones que tenen una contribució en aquest sentit. I què és, en última instància, i per entrar, perquè entengueu el concepte? Doncs tantes persones que dediquen la seva vida o al zen, o al yoga, o al mindfulness... O córrer, o fer activitats esportives, o fer activitats de meditació. Aquestes persones que tenen aquesta activitat
Nosaltres el que els demanem és que vinguin a explicar-nos com fan aquesta activitat, si pot ser una pràctica, que ens convidin a entendre com ells veuen el silenci en les seves vides. I això ens està donant una gran visió molt interessant. Nosaltres no tenim exclusivitat de res. No és millor per nosaltres el tai chi que el qigong, que coses que jo molt bé no sé de què parlo, sinó el que sí hem vist és aquest sentit de que tant els petits com els grans necessitem aquesta idea de comprendre i de difondre. Per tant, jo crec que estem més aviat a disposició i fins i tot, coneixent aquestes meravelloses instal·lacions, doncs també a vosaltres, com també a les instal·lacions del districte en general. Perquè el que fem nosaltres no és més que altaveu. Altaveu de donar la paraula a les persones que ens expliquen com veuen ells això. I per tant, per acabar, esteu convidats a la nostra pàgina web, al Facebook, on anireu veient les diferents activitats que es fan, que bàsicament són quatre eixos, que és coneixement, que ens donin instruments de com nosaltres podem crear-nos aquests espais tan interiors com també en el nostre entorn, de pràctica i una mica, abans comentava el company de l'associació d'aquí, del tema científic, no? Però també en tenim una part, una certa recerca de com a les nostres vides podem incorporar. I finalment, perquè estem en un lloc una mica privilegiat, tots estem en un lloc una mica privilegiat en aquest districte, jo penso, però com més a menys pugem, pel que fa al silenci, doncs una mica millor. I com estem al mig, per dir-ho així, a una part, al parc del Putxet, doncs allà també es gaudeix d'aquest punt. I ja està, convidau-vos a vosaltres sempre que vulgueu, en la nostra pàgina web. Lògicament hem de compartir aquest espai amb l'associació de veïns i amb els del CAU, que és un plaer fer-ho. I, per tant, no estem sempre allà, simplement saber, doncs, els dimecres hi estem, i uns dissabtes, normalment, que convidem a gent i fem, des de, encara que sembli una mica paradoxal, des de música del silenci i entendre que tan important és la nota com el silenci. I, bueno, amb això ja acabo. I faig silenci. Moltes gràcies. Hi ha el Jordi Papiol. Jordi Papiol. No? Sí? Bones, vinc com a representació del Santes, que som el nou cau que hem entrat a la Casa del Guard de Manacor. I res, com a cau, pues, fem dissabtes de la tarda cau, excursions, i ens reunim allà per tenir un espai de treball tots junts. I també, bueno, sobretot també parlar de l'espai de treball que tenim realment com a gestió de la casa amb l'associació de veïns, amb el Ramon, perdó, i amb la Casa del Silenci, que al final, com a mínim, crec que lluitem una mica o estem treballant per poder gaudir de l'espai com un grup, no com a un cau, la casa i tal, sinó com a gestió de l'espai. I creiem que això és molt positiu, com a mínim pel barri i per tothom. I ja està, poca cosa més. Ah, quants nanos tenim? Doncs tenim 15 nanos per unitat, som 12 caps, som molt poquets, som un cau molt petit i per això feia molt temps que estàvem en l'associació No Tenim Lloc, des de fa 2 o 3 anys, perquè no tenim local al barri. Estàvem abans a Sant Elies, al carrer Sant Elies, a la parròquia de Sant Agnès, i bueno, ens vam fer fora. I des de fa anys que estem buscant local, abans estàvem al Poeta Foix, i això, des de No Tenim Lloc, al final vam trobar aquesta sortida de la Casa Manacor, que compleix les nostres necessitats, de moment, i a veure com també se'ns presenta això de Vilaurània i com afectem el barri. Però és això, som poquets, però benvinguts, i ja està. Molt bé, gràcies ara al Fran Rivera, el president de l'Associació de Veïns del Putxet. Pugem. Bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, volem donar el nostre sincer condol a les famílies que han patit dos morts en un incendi que es va passar aquest cap de setmana al carrer Saragossa 132, cantonada Mitre.
també com a associació ens hem posat a disposició de les famílies del bloc afectat, per si modestament podem ajudar-los, doncs ho podem fer. Passat això, jo voldria donar les gràcies pel seu treball tant a l'associació del Ferró com al districte, tant els actuals com els de l'anterior regidoria, per haver aconseguit aquest espai en el que penso que és per gaudir-los tots nosaltres. I ara, en tercer lloc, passarem al tema de Manacorú. En Manacorú és un espai, com ha dit el conseller, molt petitonet, poder més petit que aquesta sala, us ho dic perquè tingueu una idea. Llavors, l'associació, que ja portem uns quants anys, diguéssim, treballant per al barri del sector del Putxet, no tenim una plaça major, tenim un turó, i a vegades aquest turó impedeix que podem arribar doncs, a tots els veïns i a les veïnes. Per tant, aquest espai ens facilita molt les coses per poder arribar-lo a tot arreu, a tots els veïns i a totes les veïnes. Què farem allà? Doncs, bueno, allí apropar-nos i fer les activitats normals d'una associació de veïns que vosaltres suposo que ja les coneixeu i no tinc que anomenar-les. Però també aquest Manacorú 1 és un lloc, és una finca bastant gran, 2.000 metres quadrats, en la qual és de propietat de l'Ajuntament de Barcelona i en la qual nosaltres l'hem reclamat com a centre cívic del barri del Putxet Ferro. En la qual, des d'aquesta petita saleta, a lo millor serà no? El pont, diguéssim, per poder arribar a aconseguir que ja portem 8 anys de lluita, esperem que la pròxima legislatura puguem gaudir com vosaltres heu gaudit aquí. Res més. Si no hi ha preguntes sobre aquest punt, no? Passem al tercer punt, que és bé, un recordatori de com està el projecte de Príncep d'Astúries, de la reurbanització. L'ha d'explicar l'Ignasi de Moner, que està... Tot per tu? Aquí, perdó. Aquí. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Som Ignasi de Moner i Estrella Ordóñez, que som els responsables del Departament de Projectes de BIMSA, l'empresa municipal que gestiona les actuacions de ciutat i de districte i que impulsa els projectes i les obres que l'equip de govern... Se sent poc? Ah. Bueno. Aquest me'l deixes a mi? Okay. Ah, sí, sí. Perdoneu, Doncs com deia, som els responsables del Departament de Projectes de BIMSA, que gestionem les actuacions que l'equip de govern proposa impulsar, i en aquest cas us explicarem el projecte de remodelació de Príncep d'Astúries, un projecte que s'ha treballat durant aquest mandat i que ara ja es troba en la seva fase final de tramitació i licitació per a la seva execució. Passem a la següent. Bueno, com sabeu, el carrer Príncep d'Astúries, que tot coneixeu molt bé, que tenim aquí al costat, és un carrer que és frontera entre els districtes de Sarrià, Sant Gervasi i Gràcia. Hi ha una vorera de cada districte i conjuntament, per voluntat dels dos districtes, s'ha impulsat aquesta actuació fortament reivindicada per als veïns. El projecte inclou tot el carrer, des de la Via Augusta fins a la plaça Lesseps i a l'entroncament de tots els carrers que hi arriben. Veureu que en molts de l'entroncament el que fem és passar les voreres per millorar l'accessibilitat. Sí, els criteris inicials amb els que es va plantejar la redacció del projecte tenia una voluntat principal, que era la millora de l'espai públic amb l'ampliació de la vorera i, com deia l'Estrella, donar continuïtat al recorregut dels vianants amb prioritat, excepte en els dos punts on les
condicions de circulació, bueno, els tres, diguem, les condicions de circulació ho fan impossible, que són els carrers Guillem Tell, el carrer Madrazo i, amb les condicions actuals, el carrer la Rambla del Prat. Amb això també es aconseguia una ampliació de les zones d'estada, de la vegetació, també s'aconsegueix eliminar les places d'aparcament de la vorera, que això ja s'ha impulsat, l'aparcament de les motos, perdó, a la vorera, això ja s'ha impulsat a través d'aquesta operació de pintat del carril de servei, de la baixada dels contenidors, però ara es materialitza amb obra física i a través de la transformació d'aquest carrer. També hi haurà una important reducció del nombre de carrils de circulació, perquè aconseguim una important reducció de la contaminació i del soroll que els veïns que donen directament pateixen. En canvi, es conservaran les línies d'autobús, s'incrementarà considerablement el nombre de passos de vianants. En aquests moments tenim passos que estan separats quasi 130 metres, o 160, em sembla que és. 160, i ara el que ens quedarà més allunyat serà de 130, i passarem de 7 a 11, ara ho veurem. També es millorarà les condicions d'accessibilitat, com deia l'Estrella, a través d'evitar, diguem, els guals per atrevessar els carrers i generant les plataformes contínues de la vorera. Es millorarà l'enllumenat i les condicions generals del carrer. Aquí tenim aquest carrer és un carrer de 20 metres, com molts carrers de l'Eixample de Barcelona, tot i que no és l'Eixample, o el propi carrer Balmes, però per la seva condició de traçat curvilini i històricament ha tingut una secció molt diferent d'aquests carrers, perquè ha tingut una amplada de voreres de variable, però amb unes mides de 2,20 m, 2,5 m, que això són relativament estretes, i en canvi un nombre important de metres dedicats a la vialitat. Això canvia radicalment en aquest projecte, en el que s'amplien les voreres fins a 4,5 m i es reserven 11 metres pel que és la circulació rodada i una zona de carrer descarga, amb aparcament de motos, contenidors... Aquí veieu a l'esquerra la imatge a l'estat actual, que es veuen les dues voreres, aquí les hem representat de 2,20 i 2,50, però en alguns punts és inclús més petit. Amb la planta, que és la imatge de baix, veieu 5 carrils, que ara ja es va fer aquesta primera fase de baixar les motos i els elements de servei, amb la qual ara ja hi ha 4 carrils, i a la dreta veieu la imatge del futur. Al futur ja hem representat 4,5 metres a les dues voreres, tot i que, com diu l'Ignasi, és un carrer curvilini i, per tant, no sempre podrem deixar 4,5. És la mitja, i això representa 11 metres d'asfalt que es reparteix de la següent manera: un carril en sentit plaça Lesseps, en el que l'autobús compartirà amb els cotxes; de baixada hi haurà un carril bus-taxi direcció Via Augusta, i un de vehicles, un exclusiu de vehicles. A la continuació tenim la zona d'aparcament de motos i de càrrega i descàrrega i de contenidors. Nosaltres li diem el carril de serveis, que està justament col·locat aquí perquè, com que hi ha dos carrils, aquesta zona de serveis ralentitza la marxa i, per tant, és la zona més adequada, ja que l'altra només hi ha un carril de pujada i pot ser més lent. Ara us plantejarem una mica els paràmetres generals d'aquesta actuació perquè tingueu una proporció de les paràmetres genèrics. Les voreres actuals tindrien una superfície de 4.859 metres i amb el projecte n'assolim 8.258. 7.700. Perdoneu, corregirem el número. És que ho hem ajustat. De 4.800 passem a 7.700, de 10 bancs i 2 cadires passem a 36 cadires i mantenim 2 bancs, de 24 passarel·les passem a 28, els contenidors es mantenen exactament els mateixos, les fonts també, o de 39 fanals passem a 88, és a dir, tot això són paràmetres
que un a un ja tenen significats, però evidentment podeu veure com canviarà la imatge i la utilitat d'aquest carrer amb tots aquests elements. Aquest número ja dona idea de lo que millorarem, no? De 39 fanals passem a 88, alguns d'aquests 88 tenen doble llumenera a doble alçada, amb la qual tota la il·luminació millorarà molt substancialment. Això és una solució habitual, perdona. En les voreres amb una certa amplada, aquest element il·lumina el que és la calçada i el braç il·lumina el que és la vorera. Passem al següent. Sí. També passem, per exemple, de 97 arbres a 138, alguns d'ells singulars. Recuperem l'olivera que tenim a l'entroncament de Via Augusta, és a dir, uns arbres singulars que es mantenen. Recuperem però 4 arbres dels existents i la resta són nous. També incrementem considerablement la superfície de... Aquí no hem computat la superfície actual dels 19,2 metres de pàrquing que corresponen a les que hi havia abans de fer l'operació de baixar amb vorera. Ara però passem a 282 metres de pàrquing, places de moto, càrrega i descàrrega, previsió d'ambulàncies davant del policlínic. Aquí també tenim la millora dels passos de vianants, que això és un dels elements més significatius del carrer. Abans teníem passos, teníem un total de 7 passos, com us he dit abans, ara en passem a tenir 11, i el més llarg, que era el que teníem a la banda propera a l'ESEPS, de 162 metres, ara el més llarg que tindrem serà de 131. La distància de creuament també es redueix bastant, i on que reduïm les calçades, doncs la distància a recórrer per al vianant també és bastant inferior. Aquí a la imatge inferior veieu els passos que s'eliminen, que són aquests que tenen una creu vermella. Els verds són els nous i després hi ha els que es modifiquen, que són aquests que estan de color rosa, no? Taronja. I en total es fan un número de 11. Què t'explica els itineraris de bicicleta? Perdó, per aquests arbres que posaran nous, tindran pressupost per tapar l'escorcell? Bueno, és que com que s'amplia la vorera, no cal tapar l'escorcell. Perquè si no són un perill aquí al carrer de Madrazo, la tercera persona està obligada a passar pel forat de l'arbre. Bueno, és que això depèn molt de l'amplada de la vorera. Quan passem a tenir una vorera de 4 metres i mig... Vol dir que és que tapin el forat, perquè si no és un perill. Bueno, el que passa que hem de mantenir les condicions de l'escorcell, perquè és el que li dona... Sí, si d'Astúries ens els van tapar, però si els posen de nou potser se n'obliraran, no? No, però em pensa que l'escocell és el que li dona vida a l'arbre i el que fem és ampliar les voreres i generar l'escocell de mida suficient perquè l'arbre... Un respirador, però que estigui, que la gent no tingui opció a caure 15 centímetres de profunditat, perquè jo he vist caure més d'una persona, per això ho dic. Aquí al carrer Madrazo mateix, que el teniu aquí mateix, si passen 3 persones, una està obligada a passar pel forat de l'arbre. Això és en dia vorera. Bueno, com li deia, l'estratègia d'ampliar vorera ens permet generar una secció suficient perquè puguin circular un nombre important de persones i al mateix temps l'arbre pugui tenir unes condicions de vida adequades. Però cal tenir-la en compte perquè és perillós. Com ha dit el company, l'Ignasi, s'amplien voreres precisament perquè puguin passar amb comoditat les persones per les voreres i no s'hagin de tapar els escocells dels arbres. Els escocells dels arbres, perdó, vull dir, què passa quan un arbre viu a la ciutat? Doncs que no viu amb les condicions més favorables que necessita per poder desenvolupar-se. I el criteri actual és anar en la mesura del possible eixamplant voreres per tal que no només les persones puguin passar amb comoditat, sinó que els arbres també puguin tenir les condicions de vida òptimes, perquè si es tapa la terra que dona sostén a l'arbre, el limitem encara més en les seves condicions vitals i per tant tenim uns arbres encara amb un creixement més trist.
El criteri dels escocells és tapar-los efectivament en aquells llocs on hi ha un perill real. És a dir, en aquelles estacions d'autobús que hi ha un arbre, doncs, com que hi ha molt de trànsit de persones, allà s'acostumen a tapar els escocells. En aquelles voreres que realment són molt estretes i hi ha un... Un forat és un perill, estigui allà on estigui, perquè sempre hi haurà un moment que trobaràs el forat. Bueno, sí. Bueno, entenem que un forat és un forat, però els arbres també han de poder viure. Continuar, sisplau. Pel que fa al tema del transport, estem plantejant en el districte com a la resta de la ciutat carrils bici. El que passa és que en aquest projecte no estaria contemplat perquè ja estem establint itineraris alternatius com el que aquí us indiquem, que és el de Gran Via Carles III fins a plaça Lesseps, que encara no està iniciat. Perquè fa els busos, com comprendreu, en aquest projecte tenen prioritat i per tant posem un carril bus de baixada, mantenim les parades de l'autobús i li volem donar molta prioritat. Sí, no? Aquest projecte no significa cap canvi en relació a les línies d'autobús que passen per aquí. Sí que és veritat que ara començarà a passar la D40, però aquest projecte el que fa, com deia l'Estrella, és potenciar precisament el transport públic i dotar el carrer de les mateixes parades que té actualment. Perquè fa a la zona de... Bueno, aquesta imatge ja una mica us l'hem explicat, la zona de càrrega i descàrrega, que per la nit pot ser aparcament de veïns, els sentits de circulació, els tres carrils que definitivament quedaran, dos descendents i un ascendent. I aquí ja passem una mica a la proposta, a la imatge del carrer. Bueno, aquí explica una mica els trams amb els que hem diferenciat, la superfície, la longitud, passos de vianants, la continuïtat de les voreres, que pensem que és molt important pel tema d'accessibilitat. Aquest element del pas de les voreres ja es va fer en la remodelació de la ronda de dalt, en el tram de Lesseps a Escorial, i realment és una millora molt important per la circulació del vianant, el fet de que entengui que ell té prioritat, els cotxes que volen girar han d'esperar que el vianant passi i la continuïtat, diguem, del passeig queda molt més garantida. I, per tant, aquest concepte de donem prioritat al vianant és el que té, diguem, el que domina l'espai públic en contra una mica del que s'havia plantejat històricament, que la ciutat es pensava pels cotxes. Això és un model que ja va començar a canviar fa temps, per sort, i que ara a totes les actuacions es plantegen amb aquest criteri. Això de la continuïtat de les voreres vol dir que en l'últim tram del carrer, per exemple, del carrer Carolines, a l'últim tram es fa de plataforma única, de tal manera que quan entronca amb la vorera de Príncep d'Astúries és com una plataforma única, però no es fa només la part que connecta amb el carrer Príncep d'Astúries. Aquí veiem cada un dels trams en detall, on podeu veure el repartiment dels arbres, els fanals, les placetes especials que generen els punts d'estada amb arbres singulars i una zona d'estada. Aquestes zones circulars és un banc circular que permetrà un punt de trobada. Això és la confluència amb Gran de Gràcia, suposo que ja ho heu identificat tots. Ara aquí anem baixant cap a Via Augusta. Fixeu-vos que en tot aquest tram tota la vorera és absolutament contínua. Aquí podeu veure els arbres, els guals. És un carrer que té bastanta demanda, diguem, de guals o de serveis, i tot això evidentment s'ha de respectar en el projecte. Vull dir que amb això no hi ha cap tipus de canvi en relació a l'operativa dels veïns en relació al carrer. Aquesta és la trobada amb Guillem Tell i el carrer Carolines. La línia vermella és a l'àmbit d'actuació, és la zona que realment farem obres. El que us deia, que el carrer Carolines és aquest tros que es fa de plataforma única. A Guillem Tell no,
com tenia una prioritat de vehicles, no es va fer i que sí que es genera aquesta zona d'estada amb la recuperació d'aquests dos arbres existents. Bueno, aquí tenim el carrer Madrazo, que també és un cas d'aquests en el que per necessitats de circulació i per amplada del propi carrer, les voreres giren, tenen els passos de vianants deprimits en condicions com qualsevol carrer normal, però sí que aquí no podem establir la condició d'una vorera passant, perquè diguem que la funcionalitat del carrer en aquest punt necessita una vorera segregada. Tenim l'entroncament amb Rambla del Prat, on es genera també una zona singular, i l'entroncament amb Via Augusta, on desplacem l'olivera, que en aquests moments tenim en aquest punt, i també genera un sobreample de vorera relativament important i un àmbit d'estada. Aquestes ratlles que veieu aquí, que travessen el paviment, estan molt diferenciades, però és l'encaminador pels cecs i els invidents en els passos de vianants. Això, com explicava l'Estrella, aquest projecte us està explicant a l'àmbit d'actuació definit en aquest document tècnic. Hi ha altres projectes, com el propi del carrer Saragossa o altres carrers que ja se us han explicat o que d'alguna manera s'estan impulsant i que entronquen amb aquestes actuacions. Vull dir que si el carrer Carolines, en aquest cas, no és del vostre districte i no us toca, però si un dia es decideix pacificar, doncs l'entroncament ja el tindrem fet. En el cas del carrer Saragossa, aquest projecte s'acaba aquí, i hi ha un altre projecte que és d'aquí cap a dalt. Aquesta és la secció definitiva, que ja la veieu com es quema en la primera imatge. Veieu l'alineació dels arbres, el fanal amb la doble luminària, que està a les dues voreres. El que passa és que està... No estan enfrontades i per això només es veu una. Els tres carrils de circulació, l'aparcament de motos i les voreres de 4,50. Aquí ens ha condicionat una mica el fet de que es tracta d'un carrer per on pugen i baixen autobús, i com deien, el tenir aquesta forma, diguem, o aquesta geometria, diguem, amb corbes, les amplades dels carrils ens han condicionat una mica per garantir el gir dels autobusos. Aquí teniu una mica un exemple dels elements que col·locaríem. La dificultat d'aquest projecte no és només un canvi superficial, aquí hi ha un important moviment d'instal·lacions en subsol. Per poder col·locar els arbres hem de desplaçar aquests elements que veieu aquí, que són elements de comunicació i tuberies de gas, i una mica més a prop de les ceps una canonada d'aigua. A més, com el carrer és curvilini, fa que totes aquestes instal·lacions no estan en una línia recta, sinó que suposem que estan en corba, perquè tampoc ho hem pogut esbrinar del tot, i això fa una gran complexitat en aquesta obra. Per sort, el col·lector no cal bellugar-lo. I ara aquí tenim ja unes imatges de com en blanc i negre l'estat actual i en color la imatge futura. Aquí teniu l'estat actual i el futur. Aquest projecte, com us hem dit abans, es va aprovar inicialment en comissió de govern i ara està en exposició pública. La data de finalització de l'exposició pública, abans de la qual podeu presentar al·legacions, les que considereu convenients, és el 20 d'aquest mes. Per tant, tenim 15 dies en què podeu presentar al·legacions, i a partir d'aquí el projecte s'aprovaria definitivament, es portaria a licitació i s'executarien les obres. La durada estimada de les obres és d'uns 12 mesos. Està dividida en àmbits, però vull dir, és un procés complex que durarà un any. Bueno, això no cal, no? No, ja està. L'inici d'obres, amb el calendari amb el que treballem, està previst pel mes de març. Per tot això, si complim calendari, estem analitzant... Març 2018 fins a març 2019. Si hi ha preguntes sobre aquest tema... Dos coses d'ahir, quan he parlat de la reforma de la carrer Septimània, es va comentar que es feien cates per saber per on passava tot aquest cablejat i coses que ara veieu que no sabeu ben bé.
Bueno, hem fet cates també. El que passa és que les fem puntualment i com que el carrer no és recte, suposem que en alguns algunes corbes no sabem com ens el trobarem. La segona és el projecte s'ha plantejat, per exemple, que els cotxes que venen de Carolines i volen agafar Guillem Tell, en lloc de passar pel començament del carrer de Girana i convertir aquell carrer en una espècie de pista, anar directament a enfoncar perquè això faria que quedaria un tram de carrer Vallirana que quedaria el que en dieu pacificat. No està plantejant el gir en aquest punt d'aquí. No està previst. Es va plantejar en un moment determinat, però el projecte en aquests moments no està resolt amb el gir des de Guillem Tell per condicions de mobilitat. És a dir, al final, les condicions de mobilitat i els temps de semàfor ho van desaconsellar. El Guillem Tell té masses paraules de semàfors, d'entrades de carrer i de passos de vianants. Encara no havia... I cada vegada s'ha de parar l'autobús. Si hem de mirar que tinguem l'atmosfera bé, m'agradaria saber com ho fan això. Enganxant això de que deies del semàforo, els cotxes que fan servir Carolines a Guillem Tell seguiran tan afectats pel temps semafòric ara com abans, perquè l'únic que es tracta és que en lloc de facin un bucle vagin directament a Guillem Tell. Els únics que poden seguir utilitzant poder entrar per allà baix són els que pugen per Príncep d'Astúries i volen girar per anar a buscar Guillem Tell o pujar per Vallirana, que és una altra història. Amb un sol carril de pujada, cada cotxe que vulgui girar crearà un caos de mobilitat. Aquest tema jo recordo que va sortir en una sessió de participació, però des del Servei de Mobilitat se'ns ha desaconsellat aquest moviment. Nosaltres aquí estem generant l'espai físic i no està previst aquest gir. Jo no li puc dir si en un determinat es pogués plantejar, però en aquests moments el projecte no el contempla. Sí, però realment, clar, o es prohibeix el gir o com, no, és que està prohibit, com diu... Ah, estarà prohibit. Clar, sí. Val. Bé, més coses, sisplau. Carril bici, heu dit que no està res previst. No. En aquest carrer no. Vale, sou conscients que les bicicletes aniran per la vorera, no? Ja hi van ara. Hi ha una ordenança de la bicicleta. Nosaltres passa que li podem contestar les preguntes que són de la nostra competència. Sí, home, però vull dir, però vosaltres això ho heu de preveure també. Sí, hem de preveure que... Si amb la vorera actual ja hi van... amb una de més ampla, això serà una autopista per bicicletes. Sí, com... Siguem conscients. Les qüestions de civisme jo crec que corresponen a tothom i a partir d'aquí no sóc la persona més adequada per contestar això. Perdona que insisteixi, però a vegades el civisme ve condicionat també per la cosa urbana. De fet, sí. Urbanitat ve de urb, no? de la urbanització. Vull dir, segons com et trobis els elements, la gent funciona d'una manera o funciona d'una altra. Sí, tu estàs donant... És el que passa amb els carrers peatonals, per exemple, que han fet a Vallirana, Sant Joanistes, que en teoria està molt bé, però a la pràctica els cotxes van molt més ràpid que abans. Clar, llavors dius, bueno, això ningú ha pensat, que quan fas un carrer peatonal o és un carrer tipus Tallers, o Portal de l'Àngel, que realment està ple de gent i seria, vaja, una salvatjada anar amb el cotxe ràpid, però amb aquests carrers d'aquest tipus, que hi ha pocs peatons, els cotxes van molt ràpid, i això s'ha de preveure. Jo crec que aquí tenim un problema social, i ara parlo com a ciutadà i parlo com a veí del barri, perquè soc veí del barri, però bueno. Les transformacions de la ciutat... no resolen els problemes a mesura que poden. En aquesta secció no hi cap el carril bici. Això ja ens va passar quan vam fer la remodelació de la Ronda del Mig, que no hi cabia el carril bici. El carril bici és molt més fàcil d'implantar en carrers més estrets, en carrers, diguem, de compatibilitat de circulació i, en canvi, mantenir, en la mesura del possible, en aquests carrers, una certa circulació de vehicles. Incloure un carril bici aquí era materialment impossible. Estic totalment d'acord amb vostè en que hi haurà bicicletes que baixaran per la vorera. Fins que? Fins que un dia aquesta mateixa persona se'n doni compte que no està fent el que li toca. I el senyor que va per un carrer 30 a 50,
que pot ser qualsevol dels que estem aquí sentats, quan agafem el cotxe, doncs sabem que no estem actuant correctament. Ja ens anirem educant. Jo li poso un exemple molt absurd, però és que el Big Mall, ara tothom recull les caques dels gossos. Abans era una cosa raríssima. Doncs, bueno, tothom no. Hi ha gent que no ho fa. Ha millorat una mica, ha millorat una mica, d'acord. Bueno, poc, no, eh? Poso un exemple de que... és veritat que cada vegada hi ha més ciclistes i estic sortint de la meva competència, però bueno, cada vegada hi ha més ciclistes, però també això fa que la gent es conscienciï més en quines condicions ha de circular en bicicleta. Bueno, però la transformació del carrer en aquest cas és que era impossible. Jo el que volia afegir és que en el tema de carrils bici estem plantejant des de l'Ajuntament dos tipologies de carril bici. Els carrils bici que són ràpids els implantem en calçada. Aquesta és la idea i la política de tots els nous carrils bici que estem fent. El que passa és que això ho hem de fer amb un ritme. No podem col·locar tots els carrils bici a tot arreu on ens agradaria. I l'altra tipologia de carrils bici és la que fem compatible amb espais peatonals, que llavors o els cotxes van a 30, que és el màxim en què poden anar amb un carrer a nivell, i llavors és compatible amb una bicicleta. I llavors aquí teniu dos àmbits de districte, un seria el de Gràcia i un altre el de Sarrià, en el que les bicis és molt compatible en el que hi vagin. I per Príncep d'Astúries només hauria de baixar la bici que vol anar superràpida i que llavors baixa amb els cotxes. Aquesta és la idea i a poc anirem implantant carrils bici, però aquest no seria el carrer perquè no ho admet. No. Jo us volia preguntar sobre el tema d'estudi de mobilitat, si té un estudi de mobilitat aquest projecte, suposo que sí, perquè això carregarà molt, major gràcia que ja prou carregat, diguéssim, i m'agradaria que em responguéssiu com penseu que això farà que la circulació del districte sigui molt més complicada en cotxe. Gràcies. A veure, aquest projecte, abans de la decisió de la secció definitiva, evidentment es va fer un estudi pel Departament de Mobilitat i l'objectiu polític d'aquest equip de govern, evidentment, no és que la circulació dels cotxes millori, el que és que ha de millorar és el carrer. Com dèiem, en aquest carrer s'està reduint d'una manera important el pas de la secció hàbil per vehicle privat. S'està mantenint o potenciant la del transport públic i reduint la del vehicle privat. Això què farà? Això farà que hi hagi, com diem nosaltres en termes tècnics, una evaporació de vehicles. Hi ha vehicles que es cullen passar per aquí perquè van a Horta, que quan vegin que aquest carrer no té la fluïdesa que tenia, doncs canviaran d'itinerari. Evidentment, hi ha veïns que és un pas obligat i que, per tant, seguiran passant per aquí i en aquests veïns, segurament, el dia que vagin caminant, agrairan considerablement el fet que aquest carrer tingui menys capacitat de cotxes. El punt d'equilibri que hem trobat en aquest carrer és aquesta secció que us hem plantejat. Dos carrils de baixada i un carril de pujada. Aquesta és la resposta. Sabem que el temps de vehicle privat empitjora una mica. Si ho computem amb estadística, ho sabem, però també en l'estudi de mobilitat ampli de districte, en totes les operacions de vialitat, és una mica com el cas de la Ronda del Mig. No? Tots heu viscut la transformació de la Ronda del Mig, semblava impossible, però la Ronda del Mig segueix funcionant igual de bé o igual de malament que funcionava abans. Per què? Perquè hi ha una part important de vehicles que decideixen canviar els itineraris. I aquest és una mica un problema genèric que ens trobem a moltes actuacions de Barcelona. Us podríem dir el mateix de la Ronda de Dalt. La Ronda de Dalt té un problema, i és que el senyor de Castelldefels, que vol anar al Vallès, passa per la Ronda de Dalt, en lloc de passar per un altre lloc. I això què fa? Que la Ronda de Dalt tingui una càrrega important de trànsit de pas i això penalitza la circulació interna de la pròpia ciutat. Això al final és una mena de sistema que tot ell es relaciona i que el fet de... És a dir, el problema de Príncep d'Astúries s'ha de resoldre a Príncep d'Astúries. El problema del senyor que vol anar d'un lloc a l'altre es pot resoldre per altres llocs. I una mica amb aquesta política és amb la que es treballa aquest projecte i molts altres a la ciutat. Hi havia el senyor Víctor Calella. Ah, Calella, perdó. Moment, tinc una... Ah, una pregunta curta. Ah, perdó, abans aquell... Sí.
Sobre això de mobilitat, volia dir-li que a data d'avui de baixada no variarà, perquè hi haurà els dos carrils que hi ha actualment. En tot cas, es reduirà el de pujada, que passarà de 2 a 1. Vull dir que la mobilitat serà sobretot en sentit de pujada cap a la Salesa, sinó de baixada. Tenia dues preguntes molt petites. Una era, heu dit que els serveis es posaven a la banda dreta de baixada, diguem-ne, de Príncep d'Astúries. Llavors, els contenidors que ara mateix hi ha a l'esquerra, on s'ubiquen? Sobre la Cera o es desplacen tots a la dreta? Passen tots a la dreta. O sigui, no hi ha contenidors a l'esquerra, diguem-ne, de Príncep d'Astúries, és això, no? Sí. Després només volia incidir en el tema del carril bici, que ja sé que n'hem parlat moltes vegades, però per mi és perdre una oportunitat, perquè ara que s'està precisament a Vallcarca fent un carril bici de baixada ràpid, i després estàveu parlant de que el cinturó entre Carles III i Plaça Lesseps hi haurà algun dia un carril bici, el lloc natural de baixada des de, o de pujada és utilitzar Príncep d'Astúries, perquè no ho suporta ni el carrer Major, ni ho suporta Torrent de l'Olla, i per tant a mi em sembla que és perdre una oportunitat, no, ja que es fan obres ara, pensar una mica més i posar un carril de pujada i baixada de bicicletes per Príncep d'Astúries. Però ja sé que dieu que no hi cap, però jo segueixo insistint que crec que hem d'anar cap a una mobilitat cada vegada més tranquil·la, i per tant les bicicletes a Barcelona cada vegada estan prenent més terreny. No? Llavors, si hem de remodelar-ho d'aquí un any és una llàstima, d'aquí un any i mig, perquè és que serà un embut al final. Tot anirà a parar per les Lesseps, i per baixar de les Lesseps, baixar per carrerons petits les bicicletes encara és pitjor, i al final la gent utilitzarà el carril ràpid de les aceres amples i baixar a tota Castanya o pujar més lentament perquè es cansa més. Només això, gràcies. Perdó, hi ha un problema també per Príncep d'Astúries, que cada primer dissabte de mes, tinc entès, tanquen el Gran de Gràcia perquè no hi hagi tanta contaminació. Aleshores, tots els autobusos de Gran de Gràcia ens pugen per Príncep d'Astúries, o sigui que aquells s'oxigenen i a nosaltres ens intoxiquen. Això també potser caldria que el barri se'n preocupés de queixar-se'n, perquè si s'ha de descontaminar Gran de Gràcia i ens contaminen a Príncep d'Astúries, no sé què hi guanyem. Vull dir, potser el barri que se'n queixi també d'això. Aquest senyor... Sí? Perdó. Estava previst la remodelació del carrer Saragossa i Sant Eusebi, just al voltant d'això. Està previst que iniciïn ara les obres, coincidiran amb les de Príncep d'Astúries? I quan comencen les de... Perquè fa mesos que tenien que començar. Sí, al novembre. Les de Sant Eusebi i Saragossa comencen abans que Príncep d'Astúries. A lo millor coincideixen al final, o sigui, al final d'aquests dos carrers coincidiran amb l'inici de Príncep d'Astúries. Però si vol li mirem en concret. Sí, sí, em sembla que la idea era començar al novembre, però ara ho mirem. Sí. Mentre ho busqueu, jo aquí estic, jo simplement perquè us en doneu la idea de que el tema de la bicicleta és un tema que des de l'Ajuntament està molt present, i per tant de cap de les maneres podem entendre que es toca Balmes i no hi ha bici, es toca ara Major de Gràcia, Carrer Gran, no hi ha bici, ara es toca una altra artèria important i tampoc hi ha bici. No podem entendre de cap de les maneres, per tant les explicacions que doneu que no hi cap, doncs bé, són unes que tècnicament doncs, us podeu quedar tranquils, però aquesta no és el tema. O sigui, canviarem les actituds quan puguem tenir unes infraestructures que ens facin canviar aquestes actituds. Per tant, doncs em sap molt de greu, però no podem coincidir a cap de les maneres. Igual que heu posat un carril de pujada i baixada a compartir, doncs es posa un carril de pujada i un de baixada també a compartir, i doneu l'oportunitat que es pugui anar a la part alta de la ciutat venint de la Diagonal. Això que heu dit abans no té cap sentit. Des de la Diagonal, que és una artèria bàsica pels ciclistes, no es pot pujar a Lesseps per carrers petits, que heu dit. No es pot pujar, t'has de ficar dins de Gràcia i no té cap sentit. El que fem és agafar Via Augusta. I un cop a Via Augusta, per arribar als carrers petits del Ferro, has d'agafar Príncep d'Astúries. Per tant, realment no ho heu vist bé, crec.
A veure, jo he portat aquí el document que es va presentar aquí al districte en relació als carrils bici. Si voleu, després ho mirem. Nosaltres, la distribució dels carrils bici i com es planifiquen ho fa el Departament de Mobilitat, sí, sí. i ho fa amb tota la ciutat. Ja ens ho suposem, que hi ha molts departaments i hi ha molta gent que treballa i tot bé, però nosaltres finalment, perdona, rebem el resultat de les coses i segur que hi ha molts departaments que ho deuen fer bé, però nosaltres rebem com a ciutadà, igual que vosaltres com a ciutadà, rebem el resultat de les coses i aquest resultat no és lògic. Però fins i tot, és que crida l'atenció, acabo, crida l'atenció que heu posat 20 UVs per aparcar bicicletes, que només... només el que és el centre de formació d'adults o el que és l'escola d'idiomes moderns, ja el deu necessitar aquests 20. És que fins i tot m'ha cridat l'atenció això. No podem substituir uns aparcaments de motos perquè puguin estar les bicicletes. I després em volia preguntar també o del carrer Saragossa, però més o menys ja ha estat explicat. Gràcies. L'obra del carrer Saragossa està prevista que comenci el desembre i té una durada de 9 mesos. També. Sí. Jo només li vull contestar una referència, i és que aquest procés el vam viure a la ronda del mig quan es va remodelar. Jo el que sí que li puc dir, i jo no sóc polític, però que aquest equip de govern ha apostat molt per la bicicleta i si realment no l'ha posat a Príncep d'Astúries és perquè no hi ha hagut manera material de posar-li. Per què vol dir no hi ha hagut manera material? T'ho has explicat? Hi ha un carril compartit? Sí. Sí, perdó. Però si estem intentant prioritzar el transport públic, estem intentant que el transport públic funcioni, jo li contesto i sóc arquitecte, no sóc especialista en mobilitat. Jo et puc explicar una mica més, a part de les explicacions ben bones que ha donat l'Ignasi, i és que tot aquest procés es va fer de la mà de les entitats del barri i amb unes jornades de participació, i el criteri que hi havia inicialment és que les voreres havien de tenir una amplada mínima de 4 metres en consonància amb la resta de carrers d'amplada de la mateixa amplada d'altres zones de la ciutat. És a dir, aquest carrer té una amplada d'uns 20 metres, si no m'equivoco, doncs a la resta de carrers de la ciutat que tenen una amplada de 20 metres, les voreres tenen una amplada mitjana d'uns 4 metres, 4 i mig... A l'Eixample 5, vull dir que aquí ja fèiem una resta de l'amplada estàndard de carrers que tenen una amplada de 20 metres. Per tant, aquesta amplada de 4 metres i mig és la que es considera que és una amplada suficientment còmoda pels vianants, que és el principal mode de desplaçament de la ciutat. És a dir, el 40% llarg de desplaçaments de la ciutat es fan a peu i el 50% de l'espai públic a la ciutat està destinat al cotxe. El que estem fent és recuperar espai públic pel principal mode de desplaçament, que és el vianant. I el següent és el transport públic i la bicicleta. Hi havia una altra pregunta. El tema que esteu parlant, i sentim que parla molta gent, hi ha moltes coses que estic conforme i estic la mar de bé, però hi ha una cosa, que aquesta és la quarta o quinta reunió que assisteixo i sempre dic el mateix. A Príncep d'Astúries, una pujada d'un cotxe, els autobusos i les motos és un desastre. Hi ha 4 semàforos, 4 parades d'autobusos. Jo he estat amb el cotxe meu anant darrere de l'autobús, he estat de 20 a 25 minuts de plaça de la Placídia fins a les EPS, en diversos dies, de 20 a 25 minuts, és impossible. Si diuen que es fa perquè no hi hagi tant trànsit i no hi hagi tant soroll, encara hi ha més soroll ara. I sense comptar, el primer dissabte de cada mes, Gran de Gràcia fa botigues al carrer i tot el trànsit de Gran de Gràcia passa per Príncep d'Astúries. Allò serà un follon, però a base de bé. Això és una cosa que ho he dit ja en 4 o 5 reunions que he tingut amb vosaltres. I sí, està en estudi, ja es mirarà, però no es fa res. I s'ha fet tot això i la veritat és lamentable, però per pujar Príncep d'Astúries quan estigui un carril sol serà un verdader problema.
Jo ho he provat, jo, eh? Anar darrere de l'autobús, i són 20-25 minuts, 20-25 minuts, al matí, al migdia i al vespre, 3 o 4 vegades, per demostrar que és així. Doncs jo trobo, la veritat. Ja està programat, ja està fet, ja està tot fet. Com hem dit, el 50% de l'espai públic està destinat al cotxe, però només el 22% dels desplaçaments de la ciutat es fan en vehicle privat. Creiem que la tendència històrica que hi ha hagut en l'espai públic de la ciutat ha de començar a invertir-se i, per tant, s'han d'assumir una sèrie de... Però esteu parlant que, segons diuen, és perquè la gent no tingui tant soroll quan pugen els cotxes per pis de l'escola. Hi haurà menys soroll. Habrà més soroll. Hi haurà menys soroll perquè podran passar menys cotxes. Bueno, no, doncs no. Passaran els cotxes igual. Jo passaré cada dia per allà, també. I si n'hi que toca el clàxon perquè desaparti l'autobús, ho faré. Perquè no està bé això, home, per l'amor de Déu. Molt bé. Si no hi ha més preguntes, una última pregunta i passem de tema, sisplau. Hola, jo ja sé que no té directament relació. Volia preguntar, quan feu la urbanització dels carrers adjacents, Sant Eusebi, entenc que es farà, pel que he sentit, primera notícia, el tram que va de Via Augusta fins a Príncep d'Astúries, que està per fer, hi ha previst tocar clavegueram i embornals, que estan ara a l'aire i fan una olor terrible davant de les finques? Està previst, ho sabeu? La veritat és que no ho sabem perquè no hem portat el projecte a nosaltres. No hem portat el projecte a nosaltres directament perquè, bueno, a l'IMSA som dos departaments, hi ha un departament que fa els projectes de districte i nosaltres fem els projectes de ciutat. El que passa que entenc que si el problema està detectat es deu haver de resoldre. Jo ho traslladaré i com a mínim que ho tinguin en compte, però entenc que si estava detectat es deu haver de resoldre. Vale. Hi ha algun lloc on veure el projecte almenys? Bueno, està publicat algun lloc? El projecte es va sotmetre a informació pública, es va publicar en la licitació, jo no sé si en aquests moments encara està penjat en el perfil del contractant. No t'ho sabria dir. Perquè la data que dèieu és aquesta? No, la data que dèiem, hem dit la data d'inici d'obres, sí, que per tant ja està d'alguna manera l'obra... Bueno, ara t'ho dic un segon, si està en licitació... Bueno, ja es deu haver entregat ofertes, deu estar a punt de signar contracte. Vale. El que passa que no sé si entres al perfil del contractant de BIMSA, si el pots tenir. Si no, no està penjat. Si no el trobes directament al perfil del contractant de BIMSA, en aquests moments no està penjat el projecte. Vale, gràcies. Sobre el projecte de Saragossa-Sant Eusebi, es va fer una sessió informativa fa uns mesos aquí a l'Escola Poeta Foix. Vull dir... Val, si no hi ha... Anem una mica justos de temps, passaríem... Ah, no, hi ha l'ortopèdia Curto... Curto, sobre el carrer Príncep d'Astúries. La mobilitat i el carrer Saragossa i tot l'impacte que tindran aquestes obres sobre la circulació pel Ferró. Ara he parlat amb el gerent que li enviaré el mapa de la regulació de la circulació amunt i avall que hi havia fa uns anys en el barri del Ferró i que sembla que ningú tenia coneixement ahir, que en vam estar parlant. De manera que especifiqui el barri i no es converteixi el barri amb una pista de derivació de les dificultats de trànsit per Príncep d'Astúries o per Balmes. Molt bé, gràcies. Perquè, que consti, perquè semblava que ahir no en teníeu ni idea cap de vosaltres de que existia això. I tanquem. Vale, jo no hi entenc de circulació. Penso que fareu el millor, eh? Perquè el de les bicicletes, poder farem la cera més ampla per ells, perquè aniran més amples també. Però bueno, no va aquí el cas. Veig molts arbres, molts arbrets, molts arbrets. Jo sóc al·lèrgica com a molta gent, superal·lèrgica. Quins arbrets posareu? Perquè el Passeig de Gràcia està ple de plataners i les oliveres també fan al·lèrgia. Que mireu amb això. Olivera només deixem la que hi ha. Bueno, els arbres que posem jo dic són... que fan al·lèrgia, sí. Pels que poseu els altres. No, un n'hi havia, un i el van treure i van posar un garrofer. Hem posat una imatge dels arbres que posarem, que s'ha molt, sí, sí, molt bé, molt bé. Sí, i... tot ho trobo molt bé, però només que no ens fagin al·lèrgia com el plataner. Jo no puc passar pel Passeig de Gràcia a la primavera. Són freixes. Els arbres d'alineació que posem en aquest projecte són freixes. Ah.
Vale, vale. I en uns arbres singulars... Que no produeixin, perquè com que anem escatimant, que no s'escatimi per aquest costat de la salut, eh? Gràcies. Vinga. Molt bé, passem al següent punt de l'ordre del dia, que és de retorn dels treballs que es van fer en la campanya de millora de la recollida de matèria orgànica. Hola, se'm sent? Sí? D'acord. Vale. Hola, bueno, ens toca ser l'últim punt del dia, intentarem ser breus i concisos i explicar-vos, avui estem aquí, jo sóc l'Helena Barracó, treballo en un altre departament de l'Ajuntament de Barcelona, que és el Departament d'Educació Ambiental, i estic amb la Laia. Jo sóc la Laia Carulla i vinc de Resero, la Fundació per la Prevenció de Residus, que hem estat treballant tot aquest pla d'impuls de la recollida selectiva juntament amb l'Ajuntament. La Laia, a més, és veïna del barri, per tant, ha seguit molt de prop tota la implantació que hem fet d'aquest projecte educatiu i comunicatiu de l'impuls per la millora de la recollida de la matèria orgànica d'aquí del barri. I avui us presentem els resultats. Aleshores... Bé, dir-vos que aquest és un projecte que s'emmarca en l'estratègia de residu zero, de la qual la Laia doncs, és impulsora, i que, bueno, que ja us explicarà breument quines són les principals línies d'actuació, i que la matèria orgànica és una de les principals línies d'actuació dins d'aquest marc. Sí, per fer-ho molt breu, perquè ja en el seu dia, quan vam presentar el pla, ja ho vam explicar, el projecte d'impuls s'englobava en aquesta estratègia de Barcelona, estratègia residu zero, que el que vol aconseguir, és, com bé, el seu nom indica, és minimitzar els residus que generem i aprofitar-los perquè esdevinguin un recurs. En aquest context, doncs, la matèria orgànica juga un paper molt important. Pensem que els residus orgànics que generem són un 36% aproximadament dels residus que fem a casa, en pes, d'acord? En volum sabem que no, però en pes és més d'una tercera part de tot el que generem. I en el nivell de recollida selectiva va ser l'última que es va implantar, però no per això deixa de ser, es considerem nosaltres la més important, d'acord? Perquè és una fracció molt destacada, que té un tractament relativament senzill, es pot aprofitar de forma relativament senzilla, a diferència d'altres productes com els plàstics, els tetrabrics, etc. I per això doncs, l'estratègia Residu Zero impulsa aquesta recollida selectiva. Simplement doncs, això, que per l'impacte que genera, si no es recull selectivament i va per als abocadors, a incineradores, uns impactes molt, molt importants a nivell ambiental i per la salut. I doncs, a nivell de l'Ajuntament es creia prioritari fer algun tipus d'actuació en aquesta línia i reforçar la recollida selectiva, que a vegades doncs, tenim la sensació que al ser l'última a implantar-se doncs, no la tenim tan assumida i no la considerem tan important i sí que té molta rellevància. Aleshores, a l'hora de fer la recollida selectiva de les diferents fraccions, els que estem acostumats als ciutadans, diguéssim, jo també, no? Com tots, doncs és que l'Ajuntament ens faci unes campanyes, no? Molt institucionals, com molt boniques, que surten a la tele i que ens diuen el que hem de fer, no? Però poques vegades ens expliquen el per què hem de fer-ho, no? Aleshores, el que ens plantejàvem en aquest projecte era precisament farcir de raons a la ciutadania perquè entengués per què és important que la matèria orgànica que generem a casa vagi al contenidor marró. No? I per tant, vam pensar en fer un pla pilot, un pla com més d'acompanyament a la ciutadania, a les entitats, perquè entenguessin el per què i també per facilitar-los, doncs, bueno, per solucionar dubtes que tinguessin, no? I per poder doncs, augmentar el que era la recollida de la matèria orgànica i també que aquesta matèria orgànica que recollim fos de més qualitat, és a dir, que hi hagués menys coses que no són matèria orgànica dins de la matèria orgànica. No? Aleshores, bueno, vam dissenyar un pla amb una implantació a 4 barris de la ciutat i el Puiget Ferró va ser escollit com un d'aquests 4 barris. Aquí veieu que aquest mateix pla, el mateix desplegament que heu tingut aquí en el barri durant aquests 4 mesos amb un seguit d'educadors que ara us explicarem, doncs l'han tingut també al barri de les Roquetes, al barri del Guinardó i a la Barceloneta. Tots aquests barris van ser triats per els seus resultats de matèria orgànica i per les seves característiques sociològiques diferents. Volíem triar barris que tinguessin unes característiques diferents per provar com funcionava doncs, el projecte que ara us explicarem.
Doncs sí, bueno, ja ho he dit, això. El que volíem era resoldre dubtes que pogués tenir la gent, els veïns i veïnes, no? A l'hora de fer aquesta recollida selectiva, conscienciar diferents públics, arribar a diferents públics i millorar la quantitat i la qualitat d'aquesta matèria orgànica que es recollia en aquests barris. Bueno, per fer-ho, vam pensar que seria bo fer un treball directe, diguéssim, amb la ciutadania, que això es va fer bàsicament a peu de contenidor, no? Amb una maleta que ara veureu, no? Que segurament heu vist, perquè han estat 4 mesos dos educadors pentinant al barri, i jo crec que segur que els teniu vistos, no? I després un treball més específic amb entitats, amb les entitats del barri. Per tant, vosaltres és possible, bueno, hi ha hagut moltes entitats d'aquest barri que també doncs han tingut una sessió més específica, no? Teníem aquest recurs que és la maleta, una maleta en la qual doncs, aquests dos educadors, bé a peu de contenidor o bé en ubicacions estratègiques com el mercat, escoles, etc., doncs explicaven d'una manera molt senzilla què va i què no va dins de la fracció orgànica, no? Dins de la... d'aquest contenidor. També suposo que bueno, en moltes cases doncs, es van penjar aquests cartells. La campanya també es va fer amb gent del barri, no, suposo, no sé si el tenim aquí, aquesta persona. Ha marxat. Bueno, teníem, això es va penjar, després també es van fer uns fulletons que també repartien, en el qual doncs, explicava clarament què va, què no va, no? Aquí. I després, doncs, bueno, aquí veieu una mica tot el desplegament que vam tenir, diguéssim, tota la feina que es va fer, totes les ubicacions, bueno, feu de contenidor, i després les ubicacions estratègiques, no? Que aquí veiem que són 19 llocs, no? Entre mercats, llocs on va molta gent i en moments de molta afluència doncs, també es desplegava aquesta maleta que us dèiem, no? Segueix. Següent, sí. També no, s'ha fet un cens també de tots els... dels llocs on la gent podia trobar les bosses compostables, que de fet és el que es recomana, és el millor a l'hora de fer la recollida selectiva. No vol dir que no es pugui fer d'una altra manera, però bueno, per acostar també aquesta informació. Hi ha 16 botigues on es poden trobar aquestes bosses, i això també doncs, era una informació que es donava al ciutadà. I el treball a les entitats doncs, consistia més en un treball més d'assessorament, no? Bueno, un contacte, després es feia una reunió de treball específica, sobretot si l'entitat doncs, disposava de cuina o d'un servei de bar, doncs, es feia un assessorament com més directe d'aquesta activitat, que és la que implica més la producció d'aquesta matèria orgànica, no? I després també, si no, doncs, de cara als associats d'aquestes entitats, es feia doncs, una petita xerrada, taller, per informar de primera mà també de com millorar la recollida orgànica a les entitats. No? Aquí veiem, per exemple, aquesta és la cuina de la Fundació Putxet, que és un dels llocs on es va fer aquest assessorament. Fruit d'això també bueno, ha sortit una guia que és per les entitats i perquè puguin millorar la gestió que fan d'aquesta fracció en les seves activitats. No? I aquesta és una guia que queda com a llegat també, per tant, a la vostra disposició si la necessiteu. Aquestes són les entitats en les quals doncs, s'ha fet aquest treball d'assessorament i aquest contacte més directe d'aquí del barri. Segurament moltes, bueno, són les vostres, no? I que això ho coneixeu més vosaltres. Després també vam fer la participació en actes festius. No? En el cas d'aquí del Putxet va ser la participació a la Fira de Sant Ponç, perquè normalment ho fèiem amb la festa del barri, però queia fora de febrer a juliol, que era quan fèiem aquesta prova pilot. Per tant, ho vam fer a la Fira de Sant Ponç i també va ser un èxit de participació, tot i que va ploure, però bueno. Aquí veieu l'acció que vam fer de sensibilització. I també hem intentat que en tots els barris on s'ha implantat doncs, els resultats i també el procés d'aquesta prova pilot doncs, sortís en els mitjans o no, en els informatius del barri. En aquest cas va ser doncs, en el Jardí de Sant Gervasi. Bueno, ja anem a la part de... Si vols... No es veuen? Vale. D'acord, doncs, bueno, a nivell global, en aquests 4 barris, hem arribat a 11.230 persones,
3.000 de les quals són d'aquí, del Puiget. Són 3.170 persones a les que, amb les quals s'ha fet aquesta acció de sensibilitzadora. Això ens va permetre... A veure si es veu. Es veu? Sí, d'acord. Bueno. En l'altre veiem els perfils d'edat i, bueno, bàsicament hem arribat bastant més a dones que a homes, no? Són les que més s'acosten en aquests punts, no? I la franja d'edat que més hem tocat és a partir dels 40 anys, també, suposo, per els horaris que estaven aquest personal. Pel que fa, diguéssim, al compromís inicial de la separació d'orgànica, que era una mica en el diàleg que hi havia, doncs, en el Puiget Ferro concretament, el 66% de la gent que va venir ens comentava, doncs, que ja feia una separació de la fracció orgànica, i del 44% restant, doncs, els motius principals que manifestaven per no fer-la era bé que no sabia que s'hagués de fer la separació, per tant que no s'havia enterat de que hi havia aquests contenidors, o que no li interessava, aquesta també és una resposta que hem tingut bastant, o que no sabien què hi va en aquest contenidor. Com que és l'últim, com comentàvem, doncs a vegades generem dubtes, no? Si s'ha desconfigurat una mica, bueno, sobre, diguéssim, un cop feta l'acció de sensibilització, també es tornava a preguntar a la gent, doncs, què farien a partir d'aquell moment. Aquí el que tenim era que, això són els resultats globals dels quatre barris, quasi no es veu gaire bé, eh? Doncs, en el cas del Puiget Ferro, un 24% de la població que deia que no separava, deia que ho faria després d'aquesta acció sensibilitzadora. Per tant, si sumem en el 66% que ja ho feia, aquests 24 que ens deien que ho farien després d'aquesta acció, doncs clar, tenim un 90% de la població que en teoria hauria de fer bé aquesta selecció, no? Perquè en aquesta acció, doncs, resolien aquests dubtes o... I després també de la gent que ja feia correctament, que és el gràfic que teniu a la dreta, no? Que ja feia correctament o que deien que feien la selecció, doncs un 82,3 deia que la faria millor. Per tant, bueno, això vol dir, doncs, que seria de més qualitat aquesta matèria orgànica, no? Vaig ser molt ràpid i no sé si... D'acord, sí, aquestes les passem. Si anem aquí a les observacions... Espera't, aquí. Aquí. D'acord. Sí. Bueno, doncs això, que hem pogut veure? Doncs que les persones que ja separen les fraccions, normalment les que ja tenen l'hàbit de separar, els hi costa menys separar una nova fracció, però si no ho feien, doncs són aquests que són fàcilment reconvertibles a fer la fracció orgànica, no? Perquè tenen l'hàbit. Les persones que ja separen l'orgànica van poder resoldre els dubtes que tenien per fer-ho millor. I també hi ha unes persones que no reciclen i que per molt que els diguis què han de fer o com ho han de fer, doncs no ho faran. Però aquestes persones són poques, estem parlant d'un 10% de la població, com a molt, no? I que, bueno, aquí és més o menys el que més o menys intuíem, però vam poder corroborar amb les dades, no? I que sí que en el moment en què hi havia aquests educadors en el barri, doncs sí que van esdevenir un punt com d'informació, un punt informatiu de referència per als temes, bueno, per aprendre com s'havia de fer millor la recollida selectiva, no? Val. Pel que fa al treball amb entitats, també vam muntar conjuntament amb la gent del districte, amb el Ramon, doncs una sèrie de visites a l'Ecoparc perquè les entitats poguessin veure de primera mà què passa, no? La típica llegenda urbana de, bueno, que tot va parar al mateix lloc, no. O sigui, vam anar i vam veure, doncs, què passa amb els residus. Vam anar a l'Ecoparc i ens van explicar, doncs, què és el que es fa amb la matèria orgànica allà, i ho vam poder veure de primera mà, no? Per tant, bueno, formar part també de que s'entengui una mica més on van els residus, no? Quan desapareixen del nostre carrer. I en el cas de Barceloneta, doncs, bueno, el treball amb aquestes entitats, doncs, són aquelles que us hem posat al principi, no? Per tant, bueno, han sigut bastant actives. Algunes d'aquestes, doncs, a part de fer aquest primer contacte, doncs, hem fet la xerrada o hem anat una mica més enllà amb un assessorament més personalitzat. Sí, anem directament a les conclusions.
A veure, amb el global, com dèiem, s'hem informat a més de 11.230 persones en aquests quatre barris, 3.170 són d'aquí, el 24% de les persones encastades que no separen l'orgànica adopten el compromís de separar-la, en el cas del Puiget Ferro era un 24%, això era el global de Barcelona. Aleshores, si anem una mica als resultats quantitatius, que crec que és el que és més interessant, no? Ja sabem que tots els temes d'educació i conscienciació doncs, són de llarg recorregut i, per tant, en quatre mesos doncs, a vegades no es poden veure uns resultats molt visibles, però en el nostre cas, comparant dades de l'any anterior en la finalització del moment en què vam acabar la campanya, sí que hem vist que hi ha hagut un increment de la recollida de la fracció orgànica. En el cas del Puiget Ferro, la bona notícia és que ha sigut el barri, diguéssim, en el que, no sé, gràcies a aquesta acció i també a d'altres, no? Però sobretot entenem que aquesta doncs ha augmentat un 15% la recollida de la fracció orgànica, vol dir que recullen molta més quantitat de fracció orgànica, alhora que, si passes, els impropis, és a dir, aquells residus que no són matèria orgànica que per desconeixement o per una mala praxis doncs, anaven allà, s'han reduït. D'acord? Llavors, bueno, clar, són bones notícies. Vol dir que aquesta acció ha estat efectiva i que, per tant, doncs, hem de pensar de quina manera li donem continuïtat. No? És a dir, la prova pilot, pensem que ha estat un èxit, sí que hem detectat algunes coses que cal millorar i ara doncs, amb els companys del Departament de Residus i amb el Departament de Comunicació, que són els que hem estat treballant, i també amb ReZero, que és l'entitat que fa el seguiment de tota l'estratègia de Residu Zero, doncs hem de veure de quina manera donem continuïtat a aquest projecte. Aleshores, segur que amb el que són les campanyes d'informació, comunicació més institucionals que es fan des de l'Ajuntament relacionades amb els temes de residus, el tema de la matèria orgànica ha de continuar sent un element clau, no? Un element estructurant, un element molt important. Després tenim uns projectes concrets en districtes. Avui mateix es presentava en el barri de Sarrià tot el projecte del Porta a Porta, que no és aquest barri, però és un barri veí, i aquí pensem que també doncs, ha de tenir continuïtat tot aquest apropament amb aquest assessorament més de proximitat amb la fracció orgànica, és a dir, aquesta cosa més de propera, no? I amb altres districtes que tenim altres projectes doncs, també. Després el tema de... En dos d'aquests barris hem aconseguit posar un compostador comunitari, és a dir, es podrà gestionar una part de la fracció orgànica fent compost i això podrà ser... Això es fa amb la participació dels veïns del barri i per tant, en aquests barris també haurem de veure... bueno, haurem de continuar també fent aquestes accions. I finalment doncs, hem vist que el treball amb les entitats és més fàcil en el marc de festes, esdeveniments o activitats que les mateixes entitats promouen, no? Més que una acció de divulgació així sense un sentit concret, no? Per tant, aquesta és una línia que també pensem que continuarem treballant. I això és tot molt resumidet. Si teniu dubtes, doncs aquí estem, tant la Laia com jo, per resoldre's. Com ha sigut l'evolució en els altres barris? Bueno, la veieu? Per saber que és eficaç, sí. Els barris no haguessin tingut que servir. Sí, pel que fa a la recollida de residus, en tots els barris, excepte en el barri de Roquetes, el barri de Roquetes de Nou Barris, hi ha hagut un increment de recollida de la fracció orgànica. Perdona, no t'estic contestant? No. Perdona. O sigui, tota la ciutat ha tingut un impacte d'informació de diferents maneres. Sí. Per tant, els altres barris, el que jo dic, han fet el mateix canvi. Ah, no. I no vull dir que... Notàvem en els altres... O sigui, en general, la recollida de la fracció orgànica està una mica estancada. Està estancada. Per això vam decidir fer aquesta acció, Vull dir que tinc les dades com globals, ara no les tinc en aquesta presentació, però si voleu les podem facilitar. Estava estancada, és a dir, sembla que hem arribat a un topall i a vegades, inclús a vegades hi ha un cert retrocés, sobretot en les últimes dades que teníem. Per tant, bueno, és una bona notícia. És veritat que aquest treball més fi, clar, comporta tot un seguit de recursos associats que fer-ho a nivell de tota Barcelona també seria complicat, no? Per tant, bueno, hem d'anar veient de quina manera podem fer aquesta feina més de microcirurgia, diguéssim, o aquell treball per capilaritat,
que hem fet aquí en altres barris. No? Hi poseu molt d'interès, però una cosa és el que diuen les enquestes i una altra cosa les que fan. Jo vaig anar a aquest centre de reciclatge que teniu a l'Ecoparc, sí. I la pudor, la furtor que se sentia a 100 metres era increïble. Jo crec, sí, que si tota la gent hi anés seria fantàstic, perquè se n'adonarien del gran problema que tenim. I després, jo quan aixeco la tapadora veig que allà hi ha 4 bosses com a màxim. Uh-huh. I coi, dius, on està tot això? O sigui, el 34% no el veig enlloc. Sincerament. Però aquests eren les que venien, eh? No, ja. I després veus impropis i tot això, i és descoratjador. I després l'altre tema, us vaig dir, per què no doneu un cistell a tothom? És que no tenim pressupost. Home, potser que s'ho féssiu mirar, perquè crec que valia la pena donar algun incentiu que la gent ho faci. I també una bossa de reciclatge d'aquesta orgànica, perquè comencin, no? Perquè ja sé que costa diners, però és que la gent també se l'ha d'ajudar. I per últim, a l'estranger, els països avançats estan molt bé avançats. Per què? Perquè els multen. Perquè al final això és com els gossos. Al final, si no es multa, se pot anar de bon rotllo, però al final la gent no fa cas. És una opinió. Sí, només un apunt. El tema del kit d'aquest de reciclatge, diguéssim, de la fracció orgànica, el covellet amb les bosses... Es va fer aquesta acció, diguéssim, en el moment en què es va implantar la recollida d'orgànica, d'acord? Llavors, és un tema que anem plantejant i que és veritat que pensem que pot tenir el seu recorregut, dir que a la gent li agrada que li regalin coses, però és que segurament molta gent la té el cubell aquest, però es fa servir per una altra cosa. Saps què vull dir? Que a vegades no és suficient amb el fet que t'ho regalin, o és suficient però per un cert temps, després hi ha un cansament, i per tant jo penso que si la gent realment no entén, si no entenem per què ho fem, no funciona tan bé. Dir-vos només que el punt verd de barri de Gala Placídia, si no vaig errada, en tenien a disposició, però és per aquells veïns que se'ls ha trencat, se'ls ha malmès el cubell i que lògicament volen continuar fent la recollida selectiva en condicions, i es poden adreçar allà a demanar-ne. Quan s'esgota l'estoc, llavors sí que se'n reposa. El que no es va preveure era una distribució massiva. Diguéssim, tinc 4 cubells que reciclo les coses, el plàstic, el vidre, el paper. Ara, l'orgànic és aquí, jo em perdo. L'orgànic va a totes les escombraries. No. On té que anar? Bueno, com separa l'orgànic? Què és l'orgànic? L'orgànic és les restes de menjar. Tot el que prové d'algun és servit. Vale, doncs ja és això, jo ho faig bé. Sí. Perquè de rebuig, en realitat, es genera molt poca cosa. Vale. És només la pols d'escombra, els bolquers que hi tenen... Pues la quarta és el resto del menjar, així ho faig bé. Ho faig ben fet, vale. És que el rebuig és molt poqueta quantitat. Una pregunta, per curiositat. El Porespan on va? El groc. El plàstic. És que li diem el de plàstic, erròniament, és envasos i és envasos de metall i... Sí. Ho faig ben fet, no hi ha cap problema. Passa que de forma comú se li diu el d'envasos i el de plàstic. Bé. Molt bé, si no hi ha més preguntes, passem a l'últim punt. Sí. Crec que en els altres residus la majoria de gent sap exactament què s'aporta a la societat reciclant el paper, el vidre. Jo crec que hi ha una mancança de coneixement del per què es té de reciclar, es té de posar l'orgànic a part. Què se'n fa a la sortida de l'Ecoparc? I jo tenia una informació de que els ecoparcs, el residu orgànic, al final s'aprofitava un percentatge relativament petit perquè no té sortida. No sé si clar, és un tema també de la qualitat, d'aquest residu. És a dir, quan millor és la qualitat de l'orgànica que arriba a l'ecoparc, més fàcil és poder-lo compostar i, per tant, que hi hagi un subproducte que després pot tornar-se a integrar. Si no té prou qualitat, s'aprofita per fer biogàs. Llavors es produeix electricitat, que no és és una manera d'aprofitar-ho, diguéssim, no? Que també és correcta. És millor, que evidentment, que anar a l'abocador, que això està prohibidíssim, perquè a més té efecte hivernacle, però clar, això depèn de nosaltres també, no? Jo diria per intentar impulsar una mica aquest estancament. Clar, per això vam fer aquestes visites, jo crec que la gent que hi va anar ho recorda, no? L'olor desinfectant. Sí, digues. Molt bé. Ja passem a l'últim punt de l'ordre del dia, la
Esther llegirà les persones que volien fer preguntes. A veure qui queda. Aviam, la... Teresa Alcaide, del carrer Ferran Puig. Ja no hi és, vinga. Tampoc sabíem què volia preguntar. O sigui... José Cabrero, de Río Rosas 35. Això, vols, tu vols dir alguna cosa? O... Sí, preguntava sobre... Sobre el passatge... Sí, pàrquing, asfalto... Sí, és el passatge del carrer Puiget, sí, a la banda Ferró és, eh? Sí, al final del carrer Puiget, entre Río Rosas i Balmes, hi ha un cul de sac que se li diu el passatge de Puiget, que se li va fer a finals del mandat anterior, es va fer una acció de fer la claveguera, es va fer el clavegueram, llavors s'havia d'asfaltar i s'havia d'acondicionar. I ahí nos quedamos. Ara ve el Xavi, finalment, i ens ho explica. Encara que sembli que... Bona nit a tothom, eh? Soc Xavier Batona, el gerent del districte. Sí, efectivament s'havia fet aquesta primera acció i de cara al 2018 la previsió és asfaltar i deixar un espai també perquè pugui haver un aparcament de motocicletes, en funció del que s'havia quedat amb les associacions en el seu moment. La previsió era fer-ho el 17, però ha saltat uns mesos, eh? Bueno. Però ho farem. I val més. És un espai, diguem, a la part del darrere de... Ah, això mateix, pues, perfecte. Pues, perfectament, ho sap millor, vostè millor que jo. Ah, això mateix. No, jo li parlo del passatge, eh? Del passatge. O sigui, a la part del darrere del taller de motos, exacte, per exemple. On estava abans l'altre taller, el de cotxes. Sí. Aquell tros que va quedar s'ha recuperat com a d'àmbit públic, doncs allà s'ha fet aquest clavegueró, s'asfaltarà a principis, sí, del 2018. Vale? Seguim-nos. Joaquim Salazar, del passatge Molet número 5. Portem 4 mesos sense enllumenat públic. Tinc 3 correus electrònics que cada mes és la propera, ho arreglarem, però aquest passatge porta 4 mesos sense enllumenat. I ara s'ha fet a l'hivern, i a les 5 de la tarda ja és fosc. Hi ha gent que fa les seves necessitats al dins del passatge. Ja, per no parlar de qüestió de seguretat. Ja fa 3 anys jo vaig anar a la síndica de Greuges per queixar-me i ja va dir que prenia nota i que promouria una reunió dels veïns amb l'Ajuntament. Han passat 3 anys i encara estem esperant que algú es dirigeixi a nosaltres. El passatge és particular, només té el nom, perquè deixem passar a tothom durant el dia i només tanquem a les nits, a partir de les 10 fins a les 6 del matí, per seguretat i algun cap de setmana. Però és vial i l'enllumenat és un servei bàsic de l'Ajuntament. No sé com que no. Ho diu la síndica, eh? Bueno, aquí hi ha una discussió jurídica que no és fàcil, eh? Que no és fàcil. Bueno, aviam, jo porto 55 anys vivint en aquest passatge. Mai ens ha faltat l'enllumenat públic. Jo no li dic que no faci 55 anys i que no sigui així. Jo li dic la situació tal com és. Mm. En aquest moment, el que nosaltres hem transmès a la gent d'enllumenat, i suposo que si no ho han fet serà en breu, és que aquell enllumenat que està fora de normativa ja, perquè és un enllumenat antic, el recuperem només perquè doni el servei. I després hem de promoure amb vostès, amb els propietaris, quina és la millor solució perquè aquest espai tingui l'adequació necessària perquè pugui funcionar. No obligatòriament serà per una acció directa de l'administració. Ens hem de seure amb vostès, té tota la raó vostè, però jo li contesto, això em sembla que jo vaig veure el mes passat, si no estic equivocat, potser setembre, eh? Si, potser fa 2 mesos i no en fa un. Però el que vam donar ordre és que l'enllumenat s'arreglés,
però només a mínims, perquè és un enllumenat que ja no compleix normativa, és d'aquest, no em faci dir la terminologia des del punt de vista lumínica, però és d'un gas d'aquests que ja no és... Bueno, són quatre bombetes, exactament quatre bombetes. No, dic la bombeta ja és de les que són antigues, sí, que no són ecològiques, i per tant s'ha de renovar no només la bombeta, sinó el fanal. Uh-huh. I aquí és on hem de parlar, perquè el tema de la propietat doncs marca. La propietat, bueno, en tot cas, el primer és arreglar-ho perquè hi hagi aquesta llum, ja que aquest enllumenat és públic en aquest moment. Bueno, per això dic, perquè hem tardat tres anys. Des del 2014, que la síndica cita a l'Ajuntament, l'envia, diu, traslladareixo al plenari. No hem rebut, ningú se'ns ha dirigit a nosaltres. Mm. Jo vaig deixar les meves dades com a veí i em van trucar una vegada amb l'anterior gerent. I prou, bueno, doncs s'ha acabat. No és cap. És perdó? Una, que és una vegada. Una vegada només, vale. Fa tres anys. No, és que havia entès que no s'havien dirigit a vostè. No és no, així. No. S'han dirigit a vostè una vegada. Vegada, un any. Val. Però des de fa quatre mesos, a mesura que vaig enviant correus... En aquest cas ja li dic que la solució va en aquest sentit que li comento. No tinc aquí mateix, ara mateix, la data, el dia en què es podrà fer, perquè depèn d'un altre departament, però ho reclamarem perquè es faci a la major brevetat. És que l'últim és el 9 d'octubre. Us informem que en breu es canviarà la instal·lació al Fatge Molet. Vale. En breu, portem un mes. Però és que no hi ha llum, hi ha gent gran que no hi veu. És que és un problema de seguretat. Està entès, està entès. Val, d'acord, no, molt bé. És que podem estar parlant tot el temps que vulgui. Vinga. Pilar Moliner, del carrer Francolí 53. Tampoc sabem què volia parlar. Esther Torrevies, de Sant Eusebi 20. Jo referiré a aquesta nova obra, bueno, que heu fet aquí, renovar la Villa Urània, que no sé si va ser aquell senyor, l'arquitecte que veu ensenyar al local. No, no era ell. No, no era ell, pues, no. Així el confon. No hi ha arquitectes de l'obra aquí. Avui. Ah, bueno, el veia tan maco, em semblava que era el mateix. Mira, Jordi. Bueno, en fi, que la torreta aquesta tenia un medalló molt gran a l'entrada, perquè fa 50 anys ja venia la meva filla aquí a l'escola, que no sé per què la van treure a l'escola, en franquesa, perquè si no hi ha falta d'escoles, perquè les deu treses als parvularis. Era un encant, venien les nenes i era molt fàcil de pujar i baixar. Bueno, no poseu cara de cansament. No. Hi ha un medalló així que es posava amb l'anagrama de la Villa Urània. Vaig pensar que aquest ornament el traieu i el tornaríeu a posar. Llavors el senyor que m'ho va ensenyar em va dir, ja ho mirarem, els ornaments s'han posat tots, però aquest ornament no s'ha posat. No s'han posat tots. I llavors s'ha quedat així tot emblanquinat, que cada un té la seva opinió, de caseta de mariner, de poblet mariner, tota blanca, tota sense cap coseta. A darrere sí que he posat una coseta de pedra natural. Però això ho trobo a faltar, ja que dona al carrer Diagonal, a la Via Augusta, i aquest ornament falta. Sí, no sé, és una cosa que... Tu recordeu... No. Aviam, jo sí. del que sí que li puc parlar és dels lleons. Sí, el que almenys sabem nosaltres és que... Jo l'ornament... Els dos lleons que hi havia a l'escalinata d'aquí davant... Sí, a l'entrada de Saragossa. Aquests dos lleons han estat molt temps en el districte, han estat el Xavi no hi era encara, però estava en el despatx del gerent. I per què estava al despatx i no estava aquí, on tenia que estar? Perquè a la finestreta hi ha una miqueta d'ornament, una miqueta senyora, de pedra artificial. És que, clar, si no... Els lleons aquests quan es va tancar la casa, sí, va dir que ho veu guardar. Es van treure i es van guardar, sí, per quan es torni a inaugurar la casa tornar-los a posar. O sigui, jo pel que tinc entès, suposo que això segueix així, els lleons han desaparegut del despatx perquè els han portat a restaurar. I en un moment o altre apareixeran... Pues aquest medalló també que el busqueu, a veure si apareix. Doncs ja perquè a part de portar la meva filla... Jo del medalló no en sabia res. Jo estic aquí a la cantonadeta i passo 8 vegades o 10 al dia i penso, ja ho posaran, ja ho posaran. Han posat dues llumetes rodones i no. Bueno, pues... No, era com un anagrama, dues lletres, un medalló així gros. Al mig de la... Un anagrama són les lletres enllaçades.
les lletres, sí. Sí, sí. Bueno, aviam, si... No, jo no les... Mira, igual vostè té alguna fotografia. Sí. No, no. O a veure si trobéssim alguna fotografia no o alguna cosa del medalló aquest, que podríem... Que nosaltres, per la nostra part... Els arquitectes diuen que tenien tot acumulat, doncs, cobrant. Nosaltres, bueno, per la nostra part, cosa... senyora, preguntarem això... tant als arquitectes, jo, ho deia bé l'Ester, jo no hi era, però tant als arquitectes com a la constructora, per saber exactament... A sobre si... de l'arc del mig. Sí, sí, no, ha quedat ubicat gros, gros. La zona on hi havia. Sí. Jo la veritat és que no li sé dir exactament no es veia tant la raó del... pintadeta blanca, no... tenint una qualitat maca que tenia. Molt bé, doncs ho busquem i li contestem. Ja, però que veu fer de pintar-la de blanc i no deixar-la de pedra com era. Gràcies. Vinga. Sí, sí. El Carles Gual, de l'Associació Veïns del Ferró. Sí, hola, bona nit a tots. Uf, poqueta gent queda. Em sap greu, perquè anava a dirigir molt les preguntes al regidor, però no hi és. Us quedeu vosaltres dos de guàrdia. Us ha tocat. Bé, a les 9 pleguem? De quan? Això. Habitualment als consells de barri acostumem a recordar, a fer l'inventari de temes, no? Abans teníem el senyor Lluís Fabergat, no sé si us recordeu d'ell, que teixidor, que ens va deixar, que era molt extens, entrava molt al detall. Però sí que hi ha tres qüestions que voldríem que es concretés més encara, si és possible. En primer lloc, ja ha sortit el tema de l'arranjament del carrer Saragossa i Sant Eusebi, que se'ns ha dit que començarà al desembre. Són 9 mesos. Ens preocupa una cosa. Jo suposo que les obres les faran adequadament i que tot té un ordre, no? Però potser fora bo començar per lo que és l'entrada. Perquè, clar, penseu, des d'un punt de vista fins i tot emocional, que si al gener fem la inauguració formal del centre, si estem amb obres, pues, fatal. L'entrada, parlo de l'entrada, jo no sé. Ho deixo caure, ho deixem caure. És important, vull dir... S'ha de fer tot, s'ha de fer tot. S'ha de fer Saragossa i s'ha de fer Sant Eusebi. Està claríssim. Ara bé, si es pot començar per l'entrada, doncs potser millor, no? Si és possible. També és una llàstima que s'hagin anat els companys que han parlat del tema de l'arranjament de Príncipe d'Astúries, que de retruc ens porta el debat de, i m'ha agradat molt el terme, el compro, la vaporització dels cotxes. De què? Vaporització dels conductors. Tots ho han viscut, això. Jo vaig viure la vaporització de Gràcia. I com es va poder aconseguir evitar aquesta vaporització? Perquè hi havia molts usuaris de vehicles que anaven per Gràcia per fer drecera. I com s'ha solucionat això? Pues, amb una actuació. I hi ha un veí, no sé si encara hi és per aquí, que ho ha dit. Tenim por al Ferró. Perquè si la tendència, i estem totalment d'acord amb aquesta política, que s'ha de reduir el nombre de vehicles privats que circulen per la ciutat, però amb el nostre territori pensem que cada vegada hi haurà vaporitzacions des de Gran de Gràcia, vaporitzacions des de Príncep d'Astúries. Cap a on aniran? Ens fa por que sigui el Ferró, que cada vegada té més plataformes, que estan molt bé pels veïns, però que permeten als vehicles fer dreceres. És un tema que ens agradaria que també es tingués en compte quan es parla de l'arranjament de Saragossa a Sant Eusebi i de totes aquestes previsions que hi ha en quant a Saragossa, en quant al sentit de la circulació, etc. Una visió més de conjunt, potser, demanem, en aquest sentit. Aquesta era la primera qüestió. Segona qüestió, i molt en particular pel regidor, que, sisplau, li traslladeu, data de cafeteria. Data de cafeteria, sisplau. Perquè, clar, tornem a lo mateix. Si fem la inauguració formal del centre, de l'espai, que és fantàstic, però que, com també s'ha dit, i fins i tot el Marc ha dit, que el que el document recollia era bar. I ja hem cedit, ja no és bar, ara és cafeteria. No? No, no s'ha dit? Segons la rotulació és bar. És bar? Sí. Ah, la rotulació posa bar? Sí. Pues, bueno, bar. Comencem també amb el bar.
també comencem amb el bar. No sabem, llàstima, se n'ha anat el Daniel, que perquè no han començat encara les obres del bar. Deuen d'haver raons tècniques, però no sé, estem també una mica preocupats. I ara el tercer tema no me'n recordo quin era. El bus de barri. Clar, se n'ha anat el Dani. Clar, és que el tema del bus de barri no ha sortit i cap veí potser ho ha tret, però també parlem de l'arranjament i parlem de tot, però el bus de barri també és un tema molt important. I tenim resposta de que no pot ser, que no pot ser, que no pot ser, que ja veurem, que ja veurem, que ja veurem. Tenim una entrada formal per part nostra de lo que és la proposta d'itinerari d'aquest bus de barri, per la part del Ferró. Però és que no sé, no ens acaba de convèncer això de que, no sé, a mi em surt, i llàstima que no està el Dani, no? Que surti per la tele, no fa molt, dient que s'estaven mirant de com poder recollir diners o poder capturar una part del pressupost del districte, perquè així s'havia decidit que es tenia que fer a càrrec del districte, en tot cas, si es tenia que implementar un bus de barri nou, una nova línia de bus de barri al districte, a càrrec del pressupost del districte, tema qüestionable, però bueno, això ja és política, que ja havia ajuntat 100.000 euros. Pues ara el que li preguntaria és, bueno, suposo que ha fet un bonus d'aquests 100.000 euros perquè si no es fa la línia del bus de barri, amb alguna cosa s'han d'utilitzar. Bueno, bromes a part. El tema del bus de barri, també vull concretar per quan. Per quan ho tocarem? Perquè nosaltres estem complint reunions amb els de mobilitat, escoltem els arguments, fem les propostes, fem la proposta de l'itinerari, però clar, Carles, entès. Sí? Val, gràcies. Sí. La visió global l'estem intentant tenir, és a dir, amb el projecte de Príncep d'Astúries hi val més, evidentment, a l'hora de planificar les obres i l'afectació que pugui tenir els treballs previstos, doncs evidentment es té en compte tota la mobilitat que hi haurà en els entorns immediats. I en aquest context, aprofitant que s'estan fent les obres, ja estem treballant per com ha de ser la futura mobilitat al barri El Ferró. El que passa que, com va passar a un carrer del Putxet, no és tan immediat canviar els sentits de circulació d'un carrer concret, perquè en el cas concret que estic parlant, uns veïns volien un canvi de sentit d'un carrer, uns altres en volien uns altres, l'Ajuntament va proposar una solució intermèdia, al final es van fer tres reunions per moure el sentit de circulació d'aquell carrer i al final no es va tocar res perquè es va decidir que si tocàvem allò traslladàvem el problema a un altre lloc. I per què dic això? Perquè per planificar, per implementar canvis de mobilitat de manera global, implicarà tocar el sentit de circulació no només d'un carrer, sinó possiblement de més d'un. I això, per tant, tindrà afectacions en els entorns més immediats. De manera que a l'hora de tocar globalment més d'un carrer s'han de pensar molt bé les coses i estem en això. El tema de la cafeteria, no sé les dates. El tema de mobilitat, totalment d'acord. No volem en cap cas que el Ferró sigui un bypass per cap de les vies principals de la ciutat. El pla de mobilitat justament el que va és en la direcció contrària. Hem d'intentar que aquell trànsit local sigui estrictament local. Evidentment, sempre hi ha un percentatge que no ho és per pèrdua, pel que sigui, però no pot ser que es converteixi en dreceres de ningú, i això és així a la ciutat. Tots plegats ens hem d'acostumar. Quan visites un altre barri, doncs sempre esperes que siguin carreteres que et permetin arribar del punt on surts cap a l'altre de la manera més ràpida, però quan hi vius, doncs pretens que allò hi hagi la major qualitat. La idea és justament que el Ferró es converteixi en un espai, per entendre'ns, el més pacificat possible. I amb aquest trànsit hi som i anirem perquè creiem que és el camí. Però com deia el conseller ara mateix, hem de fer un joc que no significa només el canvi de sentit d'un carrer, sinó donar-li sentit a tot el trànsit intern. Això ho estem analitzant perquè justament ahir, quan la reunió amb la gent de Septimània, també ens deien això, no? Una certa por a que es pogués convertir en alguna drecera no volguda.
intentarem, procurarem que sigui que puguem arribar i que no sigui així. El tema de la cafeteria, ara faré una resposta una mica, permeteu-me, la gallega. Els companys de BIMSA, no aquests que han vingut a fer la presentació del carrer, sinó els que estan portant el projecte, ens diuen que estan en plaç, en termini, perdoneu, en termini, i que per finals de novembre, principis de desembre, hauríem de tenir-ho. És veritat que vosaltres que veniu aquí cada dia gairebé, o molt, molt sovint, molt més que nosaltres, doncs no veieu. Ells ens diuen que és que està fent tot el, han fet la compra del material, dels mobles de fusta i tal i qual. Jo hi confio, i seguirem confiant fins al dia 30, si no, ens hi posarem tots. Jo crec que si no és el 30, serà la primera setmana de desembre. T'ha gravat, t'ha gravat. Saludo la meva mare, que segur que m'està veient. I a l'autobús? A l'autobús? El tema de l'autobús és un tema més complex. El tema de l'autobús és un tema més complex del que tots plegats ens plantegem. No, si és que no hi és l'autobús encara. Però un moment, jo li intento donar la meva explicació. El bus de barri, que tots el tenim molt clar que és un bé, perquè ens apropa sobretot als temes que són més quotidians, el CAP, el cas on hi ha mercat, etc. Aquest dia a dia, diguem-ne. Hi ha un element que no deixa de ser menor, que és el cost, com comentaves en aquest moment. Cada un dels busos en funcionament, Transports Metropolitans de Barcelona calcula que costa 300.000 euros any. Amortització inclosa. Això fa que en un moment en què els últims anys, degut a moltes qüestions, que ara no entraré a detallar, doncs l'increment del seu deute ha estat exponencial, ha fet que en l'última vegada, que es deu fer fa 3 anys, que els bancs van deixar diners a transports, l'única condició, que no és poca, va ser que no es podia endeutar més. No podia tornar a demanar més diners. I de retruc, l'autoritat del transport metropolità, que com sabeu aglutina les diferents administracions, principalment la Generalitat de Catalunya, que és qui té la competència, l'Ajuntament de Barcelona i la resta d'entitats d'àmbit local, doncs van prendre una decisió, que és que qualsevol nou servei que es posés en marxa, qualsevol, de qualsevol ajuntament de l'àmbit metropolità, ho havia de sufragar el propi ajuntament. Això vol dir que quan tu deies és que ja tenim 100.000 d'aquests 300.000, estàvem parlant d'això. L'Ajuntament, si vol que aquest servei es posi en marxa, són 300.000 euros cada un d'ells. Però és que a la ciutat de Barcelona no en tenim una de petició, en tenim unes quantes, i el que s'ha decidit des de l'àmbit polític és que com que tenim en marxa tot el sistema de la nova xarxa, abans em parlava que la setmana que ve es posaran en servei 3 noves línies, modificant recorreguts d'algunes, per exemple, aquí a Travessera, no? Que tindrem el nou carril bus aquest des de Balmes fins a Calvet, fins que no acabem de fer la implantació de la nova xarxa, no replantejarem tot el tema del bus de barri. Per què? Perquè en els anys que ha estat funcionant hem vist que hi ha hagut evolucions en positiu i evolucions en negatiu. Hi ha sistemes de bus de barri que a dia d'avui, en l'argot, diguem-ne, dels autobusos se'n diu transportar ferro, vol dir que porten molt poc passatge i per tant són molt deficients per tots, perquè ho paguem entre tots. El que es vol és donar-li tot una volta a tot i fins i tot entrar en un camí que just ara posarem en marxa una prova pilot a la zona de Nou Barris, que és el transport a la demanda. Una mica seguint aquell transport a la demanda que té la gent que té gran dependència. Sabeu que tenen un telèfon al que poden trucar, que els van a recollir davant de casa, els porten, fan una mica en aquest àmbit, amb aquesta lògica, amb aquest sentit, per tal de poder-ho provar en llocs molt concrets, com podria ser el Ferró, i les connexions necessàries amb el Putxet també, no? Bueno, depèn de com vagi aquesta prova pilot a Nou Barris, la idea és també plantejar-la per diferents àmbits de la ciutat. Per tant, l'únic que us vull dir és el bus de barri és una demanda que té tota la lògica, que no la rebutgem, sinó que diem ara no podem entomar-la, però potser la solució no és el propi bus de barri, sinó alguna altra solució de mobilitat que també s'estan posant ara mateix, estan sortint tot noves i que ens poden donar opcions que en aquest moment doncs, ni ens plantegem.
Senyora, hi ha altres persones que volen parlar. Si de casa, en tot cas, després que acabem de comentar la qüestió del bus de barri. No, Esther, sisplau. Sí. Sisplau, senyora. Canviem. Senyora. Passem a... Encara hi ets. Lluís Vila de Badal, no? No, l'he confós. És el príncep d'Astúries i volia parlar de la variació del nomenclàtor de carrers. No hi és, no. Fora. Bona nit. Clàudia Obert, del carrer Suïssa 9. Vinga, seguim. Albert Figueres, de Puiget 56. Aquí sí. El carrer Saragossa, amb l'últim tram, just al costat de la casa on s'ha incendiat aquest cap de setmana, bueno, el dia 1, hi ha una cera estreta que hi ha tot de pilons, que no sé quin sentit tenen, que vull dir que perquè els cotxes allà no aparquen. Hi ha ple de, i després una senyal de trànsit... Pot acostar el micro? Sí, i una senyal de trànsit que no... Cotxets, diguéssim, o vens amb el carro o el que sigui, no passes per allà. No sé per què posen aquests pilons a sobre la cera amb una cera estreta, perquè és una cera de menys d'un metro i posen pilons. Aviam si està previst treure aquests pilons. Mm-hmm. És un tram molt petit, vull dir, va de... És Puiget entre... Puiget. Saragossa entre Escipión i Puiget. Jo no hi era, però entenc que quan es posen aquestes pilones és que a petició dels veïns, justament perquè hi ha molta ocupació de la vorera per part de cotxes. Si això ja ha canviat, perquè també la circulació de Puiget ha baixat, o la de Escipió, i en aquest moment s'ha modificat, ho estudiarem per treure-les. Però segur, jo insisteixo que jo no hi era, però segur que es van posar per tal d'evitar que el cotxe envaís aquest espai del vianant i, per tant, encara que és una vorera molt estreta, doncs la puguem tenir el més salvada possible. Però si és així, si ha canviat aquesta necessitat i podem treure-les, evidentment la nostra intenció no és posar pilones que no... Sí, conec el tram, I vam, per desgràcia, també vam ser moltes hores el dia 1 allà davant i ho vaig poder observar, Però clar, no hi havia circulació en aquell dia. Rosa Montón, del carrer Berna 16. Hola, bona nit. Jo vaig demanar-ho l'any passat i ho torno a demanar aquest any. Tenim por els veïns que tenim ceres estretes, com el tram de Berna entre Pàdua i General Mitre. És just al costat del que estàvem parlant ara, dos carrers al costat, paral·lels. Aquest tros de Berna s'ha convertit en un corredor de la gent que ve de la Ronda, o sigui, els veïns tenim por perquè és una cera estretíssima, no podem sortir ni amb cotxets ni amb carros. La gent que ve de la Ronda i baixa per República Argentina i ha d'anar a buscar la travessera de dalt, fa Ballester, Berna, tota pastilla, i gira cap a General Mitre per anar a buscar travessera de dalt. Aquell tram nostre, vull dir, on vivim nosaltres, és perillosíssim. A terra hi ha una senyal de limitació de velocitat de 30, he fet un petit esbós, perdoneu, no sóc arquitecte, però per simplificar-ho, perquè es vegi més clar. A terra està pintat una limitació de 30 km per hora, però que ningú en fa cas, i una vegada han creuat Pàdua, com que veu en verd, al final de General Mitre, acceleren, amb l'agravant que a banda i banda hi ha dos aparcaments privats, o sigui, dos pàrquings. Nosaltres vivim a sobre d'un d'aquests pàrquings i enfront tenim un altre. Quan entrem i sortim, sobretot quan sortim dels pàrquings, com que venen bufats de Ballester, és perillosíssim. Ho coneixeu, això, no?, aquest tros? Llavors, ja ho vaig demanar l'any passat, comprenc que teniu molta feina i que potser no s'ha pogut mirar, una de les suggerències és un suggeriment d'una persona del barri, de posar una banda rugosa just abans de creuar Pàdua i una altra banda rugosa just després de Pàdua. Ja que al carrer de sobre se n'han posat moltes de bandes rugoses i van bastant bé, potser la gent no aniria tan ràpid. És un suggeriment només. Aquí hi ha dues coses. El tema de Ballester també és un carrer que comenten justament el que està vostè dient. És veritat que els que volen fer aquest bypass a dia d'avui, malgrat que Ballester s'ha intentat fer canviant la zona d'aparcament
de fer la creuada per tal que hagin de fer una mica més, fan la S igualment, i com els hi deixem una mica encara faran, intentaran pujar-se, bueno, és així. Abans es parlava del tema de l'educació, no? com a ciutadans. Ahir també en parlàvem justament quan parlàvem amb els veïns de Septimània. Bueno, aquest és un tema pendent. També, com deia, em sembla que era un senyor que hi havia aquesta tarda, des de l'administració hem d'intentar o hem de procurar evitar, amb els impediments físics, que això passi. En el tema de Ballester tenim clar que és un carrer que nosaltres el voldríem refer sencer, això nosaltres té un terme tècnic que és igual, però la idea seria refer-lo sencer i donar-li aquesta diferència que ve potser amb una banda rugosa, ve potser amb el que se'n diu esquenes d'asa, que no és més que un aixecament del paviment respecte a la rasant. I per tant, quan arriben a aquelles cantonades, han de frenar tant els que venen en una direcció com l'altra perquè es troben en una diferència de rasant. No? En aquest moment estem fent algunes reparacions en el barri, recuperant part de les voreres, i la següent, en alguns, en concret, nosaltres havíem detectat en alguna de Ballester, prenem nota pel tema de Pàdua per intentar posar aquests resals que facin com a mínim més difícil, no sé si solució definitiva, però com a mínim més difícil que agafin velocitat en les transversals. Aquest, imagino que ho saben, però no m'estaré de dir-ho, aquest és un tema que ens passa també a molts altres àmbits. Al Sarrià ens passa el mateix, etc. Aquí al final... Sí, exacte. És que al final tenim la mala costum de tenir pressa quan agafem el cotxe i no, l'hem de perdre. Hem de saber que el cotxe ha de ser l'últim recurs, no? Però bueno, mentrestant intentarem fer una mica d'educació passiva i en aquest sentit prenem nota per també situar alguna esquena d'asa, que des del meu punt de vista, si el que són les voreres ens ho permeten, si no queda molt alt i per tant després tenim problemes de desaigües quan plou, etc., posarem, si no, posarem alguna banda rugosa, però amb aquesta idea que vostè diu de rebaixar al màxim la pressió del vehicle, tot i que sabem que la solució definitiva encara no la tocarem. Hi ha hagut un mort també, un creuament. Un creuament. Tota partida i venia un desenvolupament, dic perquè... Bé, el senyor que ha fet el paper del carrer Ballester l'hem ajuntat amb el... Vale? La Glòria Cornet, del carrer Escipió 27. Pregunto què pensen fer amb la clínica Sant Josep. Ens diuen que alguna companyia de seguros l'ha comprat. És veritat, no és veritat? O... Està ben informada. Hi ha una entitat de l'àmbit sanitari que preveu o està treballant perquè la clínica Sant Josep es pugui convertir en un centre d'estada de gent gran. En aquest moment només ha iniciat converses amb l'Ajuntament, converses per entendre'ns una reunió, però no ens ha presentat papers definitius. El que ells pretenen és donar-li, evidentment, una nova vida a la clínica que ja fa massa anys que està sense ús i sense servei. La idea seria, doncs, això, un espai molt ubicat en el barri i donant un servei de qualitat, segons ens transmeten ells mateixos, a la gent gran que hi vulgui ser-hi de llarga estada. Però aquest és l'estat en què es trobem a dia d'avui, de fet la setmana passada, que és quan ens hi vam veure un momentet. Ens han de fer la proposta més en concret quan la tinguem, i la tinguem consensuada perquè hi ha un tema de paràmetres urbanístics, etc. La podrem ensenyar primer, evidentment, a les entitats veïnals i a tots vostès en tan bon punt, sigui possible. Vale. L'Agapit, del carrer Portolà. Bon vespre a tothom. El tema és com està la qüestió de l'ascensor o accés a l'estació del metro de Vallcarca. Jo sempre penso que hi ha a la ciutat, com a tota la vida, hi ha coses importants i coses prioritàries, i penso que això, o sigui, està molt bé eixamplar carrers, obrir centres cívics, tot això, però el tema de poder accedir allà i evitar problemes que té gent que va amb carros, gent amb dificultat per moure's, amb cotxets, ja sé que fa uns dies va sortir la Vanguardia, que estava previst fins al 2022, les 8 estacions de Barcelona que no tenen accés, que en tindrien. Llavors, a mi el que m'interessa és el de Vallcarca, que ens afecta. Ja sé que és
de Gràcia, l'estació, i no de Sarrià Sant Gervasi, però en els veïns del Putxet ens afecta molt. Si som els últims, si som els primers, sé que hi ha un estudi, un projecte d'un ascensor que pujaria en una plataforma. Com està? Què em podeu dir? A més, a Vallcarca no només hi ha el tema de l'ascensor, sinó hi ha tot el planejament que hi ha a tot el que és des del pont de Vallcarca, per entendre'ns. El planejament que se n'ha parlat centenars de vegades i que hi ha hagut diferents planejaments que ara se n'està donant un altre impuls tot just en aquest àmbit. A veure, aquestes 8 que queden no és per casualitat, són les 8 més difícils, amb condicions més complicades. Una d'elles la tenim al centre de la ciutat, que és Urquinaona, que és aquesta que només fas que pujar i baixar i que sembla que no avancis, i alguna altra. Són les més difícils i, evidentment, també les més costoses. Estem parlant de xifres que en molts casos supera els 10 milions d'euros. En aquest moment nosaltres no tenim la planificació, no la coneixem, tenim la mateixa informació que vostè esmentava ara mateix. La voluntat, en aquest cas concret del tema de l'accessibilitat, és, torno a un tema de responsabilitats de la Generalitat de Catalunya, i el seu compromís és fins a poder-ho executar abans de 2022. Tant de bo, eh? No vull ser el que porti les males notícies, però jo personalment ja estaria prou satisfet si ho poguéssim anar veient. Jo no, ara mateix el que no li puc dir és el calendari, perquè no el coneixem. No ens l'han dit ni ens han vingut. Quan vinguin, en aquest cas els companys, el gerent de Gràcia, que serà a qui li vindran a veure, li demanarem que ens avisi i que ens doni i ens pugui donar la informació que tingui. Però en aquest moment no en tenim més enllà d'aquesta. És una obra difícil i costosa. Jo ara mateix, jo vinc per, abans de fer de gerent, treballava a Transports Metropolitans i, per tant, alguna cosa en conec dels temes aquests. Però el tema d'accessibilitat a les estacions realment s'ha anat fent molt. Jo crec que som ciutat modèlica i tothom que hagi viatjat una mica ho pot corroborar. Hem de fer l'esforç tots plegats de que aquestes que ens queden siguin com abans. Però en aquest moment no tenim data ni previsió ni data exacta de quan podrà arribar. Intentarem per la propera poder donar una mica més d'informació. Sí, és el que ja et vaig comentar. Sí, s'està treballant, però la informació que tenim és la que tenim. És a dir, va haver unes converses amb el districte perquè es va presentar un esbós del projecte i des de districte sí que es va proposar una millora d'aquest esbós. Però des de llavors no hem tornat a tenir més informació ni contacte amb els que estan desenvolupant el projecte. Tan bon punt. Jo és un d'aquests temes que tinc en les llistes que vaig de tant en tant preguntant. Quan tinguem nova informació ja la compartirem. Vale. Vai, per acabar, la senyora Maria Eva Puig. Aviam, el tema de la clau, jo ara li passaré el paper a en Ramon i ja ho parlaran vostès. Vale? Bueno, bona nit. Ens havien dit que seria un carrer peatonal, aquest tros. És aquí del carrer Saragossa, és que no ho he dit. Des de Sant Eusebi fins a Madrazo, o sigui, el que agafa aquesta Villa Urània, que seria peatonal. És veritat o no? L'última reunió es va dir, inclús es va parlar de jardineres i de no sé quines històries. O sigui, això se n'ha anat morris. Serà plataforma única, vol dir tot llis, però els cotxes hi podran continuar passant. Ah, hi podran continuar passant. Sí. La idea és que sigui un carrer en el que el vianant sigui el prioritari respecte al cotxe, i per tant, diguem-ne, sigui més d'ús del peató que del cotxe, però hi haurà cotxe passant que seguirà fent-ho. Però s'hi trobarà en un espai que no serà el propi, en un espai aliè. La idea serà que quan arribin aquí a Sant Eusebi hi hagi aquesta remunta que parlàvem abans amb la senyora de Pàdua, sí. I quan arribi a Madrazo torni a baixar i recuperi diguem-ne, la diferència entre vorera i calçada. Molt bé, i després una altra cosa. Ja se sap quines activitats hi haurà en aquests centres?
Bueno, aquest és un tema que em sembla que s'ha comentat abans, no? Ah, estic arribant tard. Potser no, eh? Jo, ah, no, no, sí? És que jo arribem molt tard, s'ha comentat. En tot cas, durant aquest mes, aquesta setmana, no? Fa la setmana passada, el gestor sí. es va incorporar de manera ja formal, i aquest mes i principis del que ve el que es fa és tot el treball de preparació, de reunions, moltes reunions amb l'associació preparant els diferents tallers, les propostes, etc. I a mitjans... No es poden fer propostes als veïns? Sí, sí, ho hem comentat abans. I com es fa aquesta proposta? Pues si vol, ara al final, perquè suposo que si no els altres ens diran que som una mica pesats, li comentem. D'acord. Molt bé, doncs ja no hi ha més preguntes. Moltes gràcies per venir i bona nit.